Me ya sentó, ya sentotes. Benvinguts, benvingudes al ple ordinari del mes de setembre. I com sempre anem a guardar un minut de silenci en memòria de totes aquelles persones, aquelles dones que han patit qualsevol tipus de violència de gènere i també en memòria d'aquelles persones que ens han deixat, veïns i veïnes de Silla, per la malaltia del Covid. Bueno, siguiente el orden del día. El acta anterior, ¿ni alguna cosa al respecte? La había chit, esteu tots d'acord, la donem per aprovada per unanimitat, ¿os pareix bé? Señora secretaria. Después pasemos al control de la actuación de los órganos de gobierno. Resolució Segre de la número 1939 fins a número 2385. I la Junta de Govern Local des de la 28 fins a la 34. Senyor Mateos. Sí, senyor alcalde, un momento que arranque el ordenador que las tenemos aquí preparadas. Si quiere ir pasando, porque todavía no está sincronizado y está tardando. Muy bien. Vale. Señora Sánchez, ¿no tiene? Señor Ventura, ¿algún miembro del Partido Popular? Sí, gracias. Per la part nostra, com hem fet en altres ocasions, passarem pels diferents departaments per a consultar alguns dubtes tècnics que tenim sobre els decrets i les actes. Gràcies. Moltes gràcies a vostès. Señor. Sí, gracias alcalde. Ya llega la sincronización y ya tenemos las preguntas. Bien, del acta la M28 de Junta de Gobierno de 15 de julio de 2022, vemos que aparece la aprobación ya de lo que sería del proyecto de vías ciclo Vianants, ¿vale? Entonces, nuestra pregunta es si una vez esté aprobado este proyecto va a participar de alguna subvención de los fondos o en alguna línea en concreto. ¿Vale? Luego, en la Junta de Gobierno, la M29, en la Junta de Gobierno 22 de julio, vemos que aparece el punto 2.8 del Plan de Inversiones de la Diputación, donde se hace una solicitud de inclusión de inversiones, que luego es rectificada en otra junta de gobierno, pero nosotros vemos algunas actuaciones que o bien no entendemos o sí que nos gustaría alguna explicación. Una de ellas es, por ejemplo, la construcción de un parque de calistenia, ¿no?, de workout en La Vega. Recordarle que en su día ya se trabajó para que se analizó que la zona más idónea era junto a la piscina cubierta,
por recoger todos los usos, ¿no? Y esa polivalencia de usos que la propia piscina tiene. Y pensamos que la ubicación en La Vega, pues bueno, evidentemente el que vaya a hacer uso específico de ello, pues a lo mejor, evidentemente, pues irá a La Vega, pero se pierde potencialidad al cambiar la ubicación que inicialmente se tenía planteada. Luego también vemos que se plantea la instalación de una serie de placas solares fotovoltaicas única y exclusivamente en el Carmen Valero y en la EPA, cuando además hay otra actuación que plantea la reparación de la cubierta de la propia cubierta, en este caso del Carmen Valero. Nosotros, por el importe, no sabemos realmente, o nos gustaría saber qué potencia es la que se tiene prevista en cuanto a la instalación y cómo se prevé gestionar, entendemos, esa comunidad energética, ¿no?, que se plantea en esta actuación. Luego, además, vemos, a ver, sí, la rehabilitación de la cubierta, y veíamos que en la rectificación se planteaba eliminar la parte de la asistencia técnica. No sabemos por qué en el punto de la Junta de Gobierno. A ver, ¿cuál es? Sí, en la Junta de Gobierno, la M31, aparecía también la habilitación de una zona de aparcamiento público en el Alteró. Y sí que nos gustaría, porque nos preocupa, saber cuál es el sitio, ¿no?, que se prevé que pueda destinarse dentro, entendemos que es dentro del Altero 2, ¿no?, saber cuál es la zona, en este caso, de estacionamiento. Luego también estamos con el acta de Junta de Gobierno, la M30, donde vemos casi que más de 12 requerimientos del informe de evaluación del edificio. Y sí que, dada que los requerimientos que se están haciendo por parte, en este caso, del ayuntamiento a los particulares, vemos que es importante y genera mucho desconocimiento muchas veces cuando la gente recibe esa carta por primera vez, creemos que falta información por parte del ayuntamiento, porque cuando cualquier vecino o vecina de Silla recibe ese requerimiento de que si en un plazo de X días o meses no haces informe de evaluación del edificio, será sancionado y tal, pues evidentemente se queda sorprendido sin saber, ¿no?, qué es lo que pasa. Entonces, nos gustaría, pues, hacer una solicitud de que se mejorase esa comunicación que se hace. Luego, en la Junta de Gobierno, la M32 de 26 de agosto, aunque ya nos ha avanzado usted algo en la reunión previa que hemos tenido fondos europeos, vemos en el punto 2.5 una resolución en la cual se adjudica y se contrata la redacción de un proyecto de lo que sería la sectorización de la red de agua potable. Vemos que ese contrato se adjudica, en este caso, a la empresa concesionaria del propio servicio, y nos preocupa que se plantee también que la obra la tenga que hacer también la propia adjudicataria, ¿no? Y más cuando estamos planteando que vamos a fondos europeos y, como bien decía usted, las auditorías vienen y levantan las alfombras y a lo mejor aquí hay gente que lo defiende, pero a lo mejor en Europa la gente no entiende que el mismo que redacta el proyecto, que establece los precios, luego es el propio adjudicatario de la obra. Lo digo como advertencia porque, además, si no caemos en el error de pensar que la recaudación que se produce con la tarifa finalista pertenece a la empresa cuando esos ingresos pertenecen al municipio de Silla. Luego vamos a la Junta de Gobierno, la M33, de 2 de septiembre, en el que vemos también vuelve a ser el proyecto constructivo la aprobación, ¿no? Está relacionado con la pregunta de antes, y con esto en principio sería suficiente en cuanto a las preguntas inicialmente.
Voy a intentar respondérselas una por una. Respecto a la última, tenemos, bien, estoy completamente de acuerdo contigo, será dentro de la legalidad y la transparencia que corresponde cualquier contrato de la Administración Pública, como puede ser de otra manera. Lo que tenemos ahora en estos momentos encima de la mesa, que es lo que se tiene en los decretos y en las juntas de gobierno, solo es el contrato de la redacción del proyecto, como usted bien sabe, y lo que no vamos es adelantar acontecimientos, si lo va a hacer la empresa del agua o lo va a hacer otra empresa. Cuando venga el día ya se verá. Y siempre dentro de la legalidad, por supuesto, que por cierto hay un informe jurídico que nos dice exactamente cómo se tiene que hacer. Bien, pero no vamos a adelantar acontecimientos y tenga por seguro que se hará con toda transparencia y con toda legalidad que requiere un contrato de esta magnitud. Después, sin acritud, le digo, esto que estaba comentando usted de la falta de información, los requerimientos a las parcelas, ¿es de ahora o está de antes, es de toda la vida o es nuevo? Es de ahora. Es de ahora nuevo esto, vale. Es decir, ¿es un requerimiento que se ha hecho nuevo ahora, una publicación que no se hace como se hacía antes, sino que se hace de otra forma? No, es un requerimiento que se sigue haciendo como se ha hecho en los últimos 20 años. Ah, ¿vale? Esa es la pregunta que le pero hago. Pero ahora hay una información que se podría facilitar a la gente, sí, que está, sí, ¿vale? En cuanto, y le recuerdo que también nosotros ya en otros plenos hemos planteado que como otros ayuntamientos, dada el parque de viviendas, sí, que tiene este municipio, era importante generar una ordenanza de regulación del informe de evaluación, uh-huh, del edificio, ¿vale? Y dado que se están dando ayudas para estos informes, nosotros entendemos que se puede aportar. Pero lo de acritud le decía, porque cuando usted era concejal hace 3 años, esto ya lo estaba comunicando ¿no? Esas ayudas y ese cambio. Ya, pero quiero decir que esta información que le pasábamos al vecino se la pasábamos igual. No pasa nada, yo le recojo a usted la solicitud. Yo le recojo la solicitud. De manera diferente. Después asistencia técnica, el aparcamiento del altero que estaba comentando usted. Bien, me ha nombrado así como 3 actuaciones que son del plan de inversiones, ¿de acuerdo? Del próximo plan de inversiones, el plan bianual de 2022-2023 de la Diputación de Valencia, que por cierto ya ha sido aprobada por pleno en Diputación y próximamente ya podemos empezar a ejecutar lo que son las obras. Me ha hablado usted de tres actuaciones que vamos a hacer dentro del plan de inversiones. En este caso, una es el aparcamiento en el altero, otra es la fotovoltaica y la reparación de la cubierta, que realmente esas son 2 porque van separadas. Una es la reparación y otra la instalación de fotovoltaica y después el parque Calistenia. Realmente está hablándome de cuatro proyectos que tenemos dentro de otros tantos del plan de inversiones de la Diputación. Comenzando por la Calistenia, mire usted, no sé si se hizo un proceso de participación para ver si la Calistenia está mejor al lado de la piscina cubierta o no. Yo sí que he hecho mis consultas, he estado hablando con profesionales de la población, con gente que se dedica a esto y realmente el espacio que nosotros consideramos más amplio y más idóneo para que toda la gente pueda disfrutar sin ningún tipo de problemas y menos molestias genere es ese punto. Yo creo que esto es más un tema político también, ¿no? Eso es decisión de dónde ponerlo, es un tema político. Yo creo que allí está mejor, mucho más espacio. Además, en esa pastilla donde lo vamos a poner hay 600 metros cuadrados y el Calistenia solo requiere 200, por lo tanto, tendremos 400 más para generar otro tipo de actividades. Por lo tanto, yo creo que es mejor punto incluso que donde usted comenta, que está muy encorsetado y tenemos coches a la izquierda y tenemos una piscina a la derecha. Pero bueno, vuelvo a repetir, nosotros creemos, después de hablar con la gente y de sondear, creemos que ese es el mejor punto que tenemos en la población de Silla para ponerlo. Después tenemos el tema de la inversión que vamos a hacer en la reparación del multifuncional Carmen Valero. Es una lástima que después de, claro, un edificio que se empezó ahora hace 15 años a construir, pues cuando ahora es cuando estamos empezando a tener los problemas de goteras. Aunque se inauguró hace 3 años, pues, o 4 o 5 años ahora, es cuando estamos empezando a tener goteras y tenemos que repararlo. Pero bueno, tenemos que gastarnos 100.000 euros para reparar la cubierta
y eso también está metido dentro del plan de inversiones de la Diputación. Después, lo otro que comenta usted, que son la fotovoltaica, no le puedo decir la capacidad ni los kilovatios que vamos a instalar, solo faltaría, yo en estos momentos no me acuerdo. Lo que sí que le puedo decir es que vamos a poner tanta placa como sea necesaria para autoabastecernos, tanto a la EPA como al multifuncional Carmen Valero, y todo el sobrante lo pondremos en una comunidad energética para poder abastecer a toda la población que esté a menos de 500 metros, como se puede hacer en una comunidad energética, y la verdad es que se tiene que crear todavía la comunidad energética. Una vez se cree, pues ustedes también formarán parte de la dirección o del consejo de administración, o como se llame eso, y ya está. Pero bueno, eso es adelantarnos un poco los acontecimientos. Y ya les adelanto una cosa. Les adelanto, y esta mañana está hablando con la interventora, y hay que decir las cosas como son, que a lo mejor pues hago una modificación de este proyecto, una modificación, y parte de esas, porque sobran muchas placas para autoabastecer y para la comunidad energética, y a lo mejor parte de esas placas voy a solicitar a la Diputación que nos dé permiso para poner placas también en la piscina cubierta, porque como ustedes bien saben, ha aumentado mucho el precio de la energía, y sería una, tenemos la posibilidad ahora de autoabastecernos en un porcentaje de la energía que utilizamos en lo que es la piscina cubierta. Pero sí es verdad que a Diputación se le ha pedido las placas en la EPA y en el Carmen Valero, por lo tanto ahora habrá que hacer una modificación de proyecto y esperemos que la Diputación nos la apruebe. ¿De acuerdo? Respecto al tema del parking, efectivamente, saben ustedes que tenemos un serio, serio, serio problema en el Alteró, un problema muy gordo, un problema de aparcamiento. Tenemos allí además un espacio cultural, el Carmen Valero, donde caben 420 personas y donde realmente tenemos que generar espacios de aparcamiento, porque al final hay gente mayor que necesita desplazarse en vehículo, y entonces lo que hemos pensado es habilitar un parking al lado de la EPA, en un espacio donde haya en estos momentos, hay allí una especie de jardín, y hemos pensado en habilitar allí el parking. ¿Vale? O es ahí, o a la otra parte donde está el, o lo habilitaremos ahí, porque no hemos dicho todavía el espacio, sí que queremos habilitarlo, o es ahí, o haremos un parking multifuncional en lo que es la plaza donde está ahora donde tenemos ahora para hacer los eventos. No sabemos si hacerlo ahí o hacerlo allí. ¿De acuerdo? La cantidad sí que es para el parque del Alteró. Respecto al trasvase de Bueno, por concretar, ¿sí? Se plantea dentro de la plaza de Carmen Valero. O dentro de la, sí, en un principio sí. Multifuncional también. Es decir, en la plaza del Carmen Valero no, en ese espacio donde no se aprovecha absolutamente para nada, lo que vamos a ver es si hacerlo ahí o hacerlo en otro espacio. Lo que queremos es generar un espacio para que la gente pueda aparcar tranquilamente, y el día que tú requieras o quieras hacer alguna actuación sin ningún tipo de problemas, porque ahí no va nadie, no se hace absolutamente nada. Si se hacen 5 actuaciones al cabo del año, pues se despejará, como puede ser cualquier otra parte de la población, y ya está. Es decir, vuelvo a repetir, multifuncional para que sea compatible el parking en la ocupación de ese espacio. Pero bueno, eso es una necesidad, tenemos que cubrirla y hay que hacerlo. Es una decisión política. Y creo que es una decisión política después de tantas quejas y tantas veces que la población está diciéndoles que les hace falta aparcamiento en esa zona. Hay que conseguirlo. Yo creo que quedará bien, pediremos un buen proyecto y al final ejecutaremos donde creamos conveniente. Les vuelvo a repetir, o bien en esa plaza o en la de detrás. Después, respecto a la travesa de Beniparrell, la que usted comentaba, se está haciendo el proyecto ahora, que nos da Diputación, nos da 8.000 euros de los 10.000 que nos ha costado. Los otros 10.000 son sufragados en porcentaje por la población de Silla y en otro la población de Beniparrell. Y usted dice, ¿de dónde vamos a conseguir el dinero? Por supuesto que iremos a Diputación, que hay una línea en ese sentido, y solicitaremos que a ver si nos pueden sufragar ellos el proyecto. Está muy chulo, sería una vía, un carril cicloturístico en el que iría desde Silla a Beniparrell, y tanto los niños como las niñas que vienen al instituto, que también es un peligro para ellos, pues podrían venir con un poco más de seguridad. Y creo que se lo he contestado absolutamente todo. A lo mejor no lo que le ha gustado a usted, pero se lo he contestado todo. ¿Vale? Vale, continuamos con el pleno. Vale, asuntos a tratar y debatre.
Ya entramos en el punto ordinario, el número 1 del pleno de orden del día. Adenda, contracte, programa, serveis socials, aprobació. Senyora regidora. A ver, el contrato programa es un convenio de colaboración interadministrativa entre la Consellería de Igualdad y Políticas Inclusivas y el Ayuntamiento de Silla, aprobado por el Pleno del 13 de octubre de 2021, para el periodo de 4 años, 2021-2024, por el que se subvencionan los servicios sociales del Ayuntamiento de Silla. El contrato programa 2021 incluye personal de atención primaria, personal de apoyo jurídico y administrativo, personal de dirección y programas de atención. La adenda no es una justificación. Se lleva ahora porque la Consellería lo envió a Silla en agosto y había un error en el personal que se reclamó y se ha subsanado en el mes de septiembre. Para el año 2022 se ha de aprobar una adenda. La adenda es un anexo al contrato programa que se firmó inicialmente porque había alguna modificación de este. En el contrato se ha modificado, se ha incluido el programa de Machora Casa y el Menchora Casa, que es lo que han trasladado las competencias desde Consellería. En cuanto a personal, para el 2022 se ha incrementado el personal administrativo de 2,75 a 3. ¿Y por qué se hace una adenda? Porque la cláusula 11 del contrato programa que se firmó en el 2021 recoge que se podrán aprobar tantas adendas como sean necesarias para la prestación de nuevos servicios o prestaciones a los acordados inicialmente. Simplemente es eso. ¿Alguna pregunta? ¿Intervenciones? Sí, pregunta. Señor Ventura. Sí, muchas gracias. Sí, a ver, queríamos preguntar, porque entre los informes que hemos visto que habían en el expediente no lo hemos podido ver. Además, hemos intentado preguntar en el departamento y tampoco lo terminamos de tener claro. Entonces, es por si se puede aclarar y en el caso de que no se pudiera aclarar, que se aclarara en los próximos días. Por lo que ha dicho la concejal, efectivamente el contrato, el programa del Menchora Casa y del Machora Casa, que antes lo hacía la Consellería, ahora pasaría a hacerlo el Ayuntamiento, a gestionarlo directamente el Ayuntamiento. Entonces, la pregunta sería, ¿con este cambio aumenta el número de plazas que hasta ahora se hacía a través de la Consellería al pasar ahora al Ayuntamiento o siguen siendo las mismas plazas? Esa sería una pregunta. Relacionado con esto, el dinero que recibía hasta ahora el Ayuntamiento por este programa, ¿se incrementa su importe o vamos a recibir la misma subvención? Y también, relacionado con esto, no la parte que hacía el Ayuntamiento directamente del programa del Menchora Casa, que ya sabemos que el Ayuntamiento tenía su propio programa, sino de lo que pagaba o hacía la Consellería o se gestionaba a través de la Consellería, ¿eso tenía algún coste para el Ayuntamiento hasta ahora? No. Vale. Y ya, sí, y simplemente con esto ya termino. A día de hoy, o hasta el último informe que tenga la concejal, ¿cuántas personas están en lista de espera para el Menchora Casa y para el Machora Casa? Gracias. Muchas gracias. ¿Alguna pregunta más? Sí, contestes. Vale. Las plazas siguen siendo las mismas. En el Menchora Casa, ¿vale? Son 20 plazas y en el Machora Casa sí que pasan de 5 plazas a 7 el año que viene. Eso no quita que lo mismo que hemos hecho nosotros, que si se necesitan más plazas, pues seguiremos cubriendo plazas si tenemos que hacerlo. De todas maneras, hemos informado del incremento de plazas a la Consellería para que sepan que nosotros estamos aquí también municipalmente haciendo un programa para poder, ¿vale?, complementarlo con ellos. Y a día de hoy no hay lista de espera ni del Menchora Casa ni del Machora Casa. Creo que son esas dos preguntas, ¿no? Nacho. ¿Alguna intervención? Sí, señor Mateos. Sí, evidentemente nosotros vamos a votar a favor de esta adenda, evidentemente porque consideramos fundamental, ¿no?, dentro de las políticas del Botánic, lo que sería el impulso de este contrato programa. Añadir que lo que se nos está quedando pequeño es el edificio, ¿no?, y que lo que tenemos que estar es repensando
pues el dónde ubicar, ¿no?, pues un servicio tan básico como sería este contrato programa, con todas las prestaciones que se hace y principalmente que facilite y mejore la accesibilidad a todas aquellas personas y que mejore la atención, porque evidentemente creemos que en estos momentos el edificio es mejorable y nos reúne las condiciones que todos entendemos que son óptimas. Muchas gracias, señor Mateos. Señora Sánchez. Sí, nosaltres votarem a favor. Hem de dir que des de Compromís estem satisfets en l'evolució que estan portant els serveis socials en el municipi des de que som dipositaris de la competència a través del contracte programa. Benvingudes siguen totes les adendes si és per a millorar el servei i per a tindre més professionals, com ha sigut el cas. I crec que durant aquests 4 anys hem aconseguit pues, reduir les llistes d'espera, inclús, com ha dit la regidora, que no existisquen persones majors en llista d'espera, que s'estiga fent una millor atenció a la infància i a les famílies en risc d'exclusió i que, en general, entre les administracions se col·labore per a que les persones que més ho necessiten pues, tinguin els serveis, especialment la gent major. Així que donar el vot a favor de l'adenda. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Bé, el que volia comentar al respecte és el següent. El Partit Popular se va abstindre quan es va votar el que era el contracte programa, tot i que estàvem d'acord en la proposta, però sí que veiem algunes limitacions que en aquesta adenda se mantenen i si no s'amplien. En primer lloc, estem parlant d'uns aspectes que són competència de la Generalitat Valenciana, que no són competències de l'Ajuntament, i que, per tant, qui hauria de prestar el servei seria la Generalitat. Està bé que se compte en els ajuntaments, perquè és de veres que traslladant la competència a l'Ajuntament, pues, l'Ajuntament que està més prop del ciutadà pues, pot millorar la gestió, però el que sempre hem plantejat és que si és una competència de la Conselleria de la Generalitat, si el fet d'assumir-ho a l'Ajuntament, que els resulti el menys costós possible. Ja de partida, el contracte programa replegava que el cost tenia que ser un 92% a càrrec de la Generalitat i la resta a càrrec de l'Ajuntament, però en matèria de personal. Però això ja vam dir que no era una xifra real, donat que els baremos que utilitza la Conselleria a l'hora de xifrar el cost del personal no són els costos reals. Les places que tenim en l'Ajuntament de Silla d'aixòs professionals, del psicòleg, de l'educador de carrer, els costos són molt superiors a el que comenta o planifica la Conselleria de quin és el cost d'aquest servici. En el cas de l'educador social, bé, pues, la subvenció realment només que cobreix el 40% del cost real de lo que li costa a l'Ajuntament. Per una altra banda, n'hi ha una sèrie de despeses de funcionament que l'Ajuntament assumeix, com és precisament el posar un local a disposició d'aquest servici, les despeses de la llum, del telèfon, del material d'oficina, que també van a càrrec de l'Ajuntament. Per tant, està bé que per part de l'Ajuntament assumim competències de la Generalitat si anem a gestionar-les millor, però que ens donen la financiació corresponent. I això és la protesta que fem per part del Partit Popular. En el cas concret d'ara, que s'afegeix el servici del menjar a casa i major a casa, ja ho vàrem dir per la part nostra, que faltaven servicis que no s'arreplegaven en el contracte programa i aquests eren un d'ells. Alguns encara continuen per no arreplegar-se. Bé, en el cas del servici de menjar a casa i major a casa, i disculpen-me el parèntesi, tinc que dir que en els dos textos que n'hi ha, un està en castellà i l'altre està en valencià, en el de castellà sí que s'arreplega el del major a casa i menjar a casa, en el de valencià no apareix el que se va a prestar el servici de major a casa i menjar a casa. No sé si és un aspecte formal important que hauria d'estar rectificat i en tot cas pensava que Compromís en aquest cas sí que li anava a preocupar que no estiguera en valencià, però en aquest cas pareix ser que no li ha importat. En qualsevol cas,
El cost del menchar a casa y del machor a casa, según se ha informado la regidora, el que se estaba fent hasta ahora, cuando pagaba la conselleria, no tenía ningún cost per a l'Ajuntament. Y ahora, en la fórmula que se nos está plantejando, sí que té un cost per a l'Ajuntament, tanto en el menchar a casa como en el machor a casa. En fi, pues está claro que la conselleria en estos casos fa contractes tipus y que será per a tots igual, pero bueno, no sé si escolta, si hasta ahora eixes 20 places del menchar a casa a l'Ajuntament no li costaven res, y el Ajuntament está asumint altres places que el programa de conselleria no pot assumir, deurien de fer valdre que el Ajuntament está ofertant més places y que per tant no deurien de pagar de lo que hasta ahora no estaven pagant res. Per tant, en ese aspecto no estarien d'acord. També, per una altra part, en el informe se posa que l'Ajuntament assumeix el 10%, però si nosaltres calculem ese percentatge de les xifres que apareixen en els informes i inclús apareix en la pròpia proposta de l'acord, el que paga l'Ajuntament és més del 10%, és el 15%, el 15,2% exactament. Per tant, jo el que es plantejaria, si fora possible, és que per aclarir aquests aspectes que el punt quedara sobre la taula, perquè si és el 10% que no sigui el 15,2% i si n'hi ha que fer alguna rectificació formal en quant a que les versions en castellà i en valencià no estan d'acord, doncs que se corregisca. Gràcies. Moltes gràcies a vostè. Senyora Jiménez, Martínez Jiménez. Vale, agradezco a Izquierda Unida y a Compromís su voto a favor y yo pienso que se debe seguir para adelante con este punto, no pienso que se tenga que dejar encima de la mesa. Muchas gracias, señora regidora. ¿Algún turno de intervención más? No, simplemente que en este caso mantendremos la votación igual que en la propuesta, no votaremos en contra porque en sembla bé que se trasllada del Ayuntamiento, pero no en las condiciones que se reflectissin en el contracte de programa i per tant s'abstindrem. Gràcies. No li ho diga ningú, però jo estic d'acord amb vostè. No li ho diga ningú, que no s'entere ningú. Estic d'acord amb vostè. Estic d'acord que en més de ficar un 8, ojalà mos donaren, no un 100%, un 115%, però jo crec que l'esforç que està fent conselleria és prou com per a poder donar ixe vistiplau com està fent Esquerra Unida i Compromís i entendre que és una atenció que estem donant al ciutadà de primera mà. I clar que sí, senyor Ventura, quan més sucre més dolç, si ens donaren tota la quantitat seria perfecte, però no està de més que ara no ho deixem damunt de la taula perquè n'hi ha perill de poder perdre-ho i això sí que seria una cosa dolenta, perdre un milió d'euros aproximadament. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. Passem al segon punt de l'ordre del dia, és Compte General 2021. Aprovació, senyora interventora. De la cuenta general, puesto que supone un desarrollo, ¿no?, de de la liquidación del presupuesto del 2021 con la inclusión de todos los anexos que se exigen en la normativa. Se dio cuenta en la comisión de cuentas, fue tratada la cuenta general y expuesta en exposición al público durante el plazo reglamentario y no se han admitido ninguna reclamación y, por tanto, pues bueno, se somete a aprobación del pleno. Moltes gràcies. Abans de preguntes, senyor regidor, vol fer alguna intervenció? Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Bona vesprada a totes i a tots. Bé, explicaré un poquet què estem aprovant, no? Perquè la gent que estigui mirant-nos en casa, evidentment, pues, és el compte general de què va, no? I molt senzillament, simplement a partir de la liquidació, s'elabora un document en el qual s'arreplega tot l'estat d'execució i tot el patrimoni que té l'Ajuntament. Són sis documents, que és el balanç, el compte de resultat econòmic, l'estat de canvis de patrimoni net, l'estat de fluixos d'efectiu, la liquidació del pressupost i la memòria, no? I tot això conflueix en una espècie de fotografia anual de com està aquest Ajuntament. Per a les empreses és important, no?, saber si estàs millor un any que un altre, però un Ajuntament que dona serveis a la ciutadania, pues el seu objectiu i el seu objecte són molt diferents. Comptablement estem millor perquè hem baixat el deute de l'Ajuntament i hem fet més inversions, el qual això pues, te dona
un equilibri pressupostari superior d'actiu a passiu. Però realment el principal document que ja està aprovat, tractat i fins i tot implementat és la liquidació. A partir de la liquidació és quan podem nosaltres treballar, quan sabem en quina situació estem, què podem invertir, què podem no invertir per a no descapitalitzar-nos. Això és un document comptable que és difícil d'entendre. Si l'heu pegat una mireta amb tots els anys és prou infumable, però legalment està aprovat, passat per tràmit d'audiència pública, ningú al·legació en contra i per tant és donar un procediment més de la gestió econòmica de l'Ajuntament. Moltes gràcies. Alguna pregunta? Intervencions? Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Sí, efectivament estem davant del compte general del 2021, que per una part és un informe que arreplega el que són els comptes de l'Ajuntament de l'any 2021 i que, per la part nostra, des de la part tècnica de lo que és la confecció del compte general, no tenim cap problema, donat que, a més, este compte és realitzat tècnicament per part de la intervenció de l'Ajuntament. I en aquest aspecte, cap problema. No obstant, sí que és de veres que en el mateix informe de la intervenció en la memòria s'arrepleguen una sèrie d'aspectes a que no reflecteixen la situació real de l'Ajuntament i s'arreplega la pròpia memòria, com dic, que ha realitzat la interventora. Concretament, per exemple, se diu que en el compte del patrimoni públic del sòl no reflecteix la realitat, perquè no guarda una correspondència amb l'inventari municipal que cal actualitzar. I se parla d'altres aspectes que ara no entraré. En qualsevol cas, en el que sí que volia entrar és en el que reflecteix aquest compte general, que és respecte de la gestió que s'ha realitzat. I ahir és on no estem d'acord, perquè com ja vam comentar en la liquidació del pressupost, és un pressupost del 2021 en el que l'execució no arriba al 78% en matèria de despeses, que en un pressupost consolidat de 21 milions d'euros s'han quedat per executar 4.700.000 euros, on ahir se queden moltes inversions per realitzar durant el 2021 i també se van prestar menys servicis. En matèria d'inversions, efectivament, si observem el detall de la memòria, podem observar que només que s'havia executat el 38,8% de les inversions que estaven aprovades per al pressupost. I a més, en aquell moment se quedaven per executar 3.200.000 euros en xifres redones. Se quedaren per executar les reformes d'escolatges que s'estan fent ara, en el 2022, però se tenia que haver fet en el 2021. Per cert, col·legis que alguns d'ells encara no han finalitzat les obres i està provocant, especialment en Lluís Vives, que els xiquets no puguin anar al seu col·legi i que hagin d'estar anant al conservatori. Per una altra part, se quedaren per fer obres en el poliesportiu, se quedaren per fer en aquell moment les obres de la piscina coberta, que evidentment al llarg del 2022 s'han acabat algunes obres i altres encara no. Però en qualsevol cas, en aquell moment, 2021, 3.200.000 euros d'inversions es quedaren per realitzar. També reflecteix que determinats servicis no es van prestar, com per exemple va ser el servici de la piscina coberta, que està a tancar durant 7 mesos. També el programa d'assistència domiciliària, més de la meitat, es va quedar per executar. Tot això són exemples de lo que nosaltres considerem que no segueix una bona gestió. N'hi ha altres partides socials també que es quedaran per executar, com són la partida d'ajudes individuals i atencions benèfiques i també les ajudes del lloguer social. Partides inclús, com dic, de matèria social i que se quedaran per executar. Per tant, el Partit Popular no podem donar vist bo a aquesta manera de gestionar. Per una altra part, en la mateixa memòria reflecteix
que a 31 de desembre del 2021 la despesa que ja està compromesa per a exercicis futurs, si contem el que és el deute, supera ja els 9 milions i mig d'euros. I per una altra part, el que és, que després parlarem de la situació ara a 30 de juny del 2022, el que és el període mig de pagament, en aquesta memòria se reflecteix que en les xifres totals de l'exercici no es va complir en el període mig de pagament. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vostè, senyor Ventura. Senyor Cuenca. Bé, moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, anem a desmuntar ja bulos d'una vegada per totes, perquè al final són el mateix que quan se fa parla de liquidació. Vostè sap el que són els remanents afectats, senyor Ventura? Té idea? Li ho dic perquè ha estat en llocs de responsabilitat per saber el que és un remanent afectat. És a dir, llicències executades el 24% del pressupost, ¿vale? De lo que se pressuposta. Això és mentira. Se pressuposten 600.000 euros per inversions en l'any 2021. Mira el pressupost. El que passa és que amb una liquidació positiva tu injectes diners i després els remanents afectats suposa que el que no executes del pla d'edificant el passes al següent exercici. Igual que el pla d'inversions de la Diputació que no executes en el teu exercici el passes al següent. No ho perds i no deixes d'executar. Simplement és això. És que les ajudes socials no s'han repartit. Home, jo no sé quan les repartirien vostès, però si es repartissin previ informe tècnic. Si no se repartissin totes és perquè els tècnics consideren que no s'ho tenen que repartir, perquè no s'ho donen de manera discrecional. No és la regidora la que se senta i diu tu sí, tu no, se fa d'altra forma. Jo sé que vostès tenien altre costum de fer aquestes coses, però bueno, altre costum i menys pressupost, d'acord? I després diu la gran mentira de la nit que m'ha deixat sorprès, que tenim compromesos 9 milions per al futur d'inversions i de gasto de què, de bancs? Repassa el que ha dit, perquè jo crec que en diu con Rajoy, no sabia ni el que havia escrit. Tenim compromesos 9 milions en un futur? En què? Ara m'ho detalla, per favor. Ara m'ho detalla, perquè tenim el pla edificant, tenim el pla d'inversions de la Diputació que està tan aprovat i tenim en aquests moments el remanent positiu que s'incorpora en el mes de juny, en el mes de juny, i s'executa en el segon semestre. Per tant, res del que ha dit té fil ni té res per on agarrar-se. I com que és tan fàcil i tan predecible, perquè sempre diu el mateix en la liquidació que en el compte general, doncs no és difícil contestar-li. Per favor, em pot dir els 9 milions d'euros que tenim compromesos o que deguem on estan? Perquè després ve l'informe de la interventora i diu realment el que deurem a final d'any. I ho vaig a recordar d'ací 5 minuts, no es preocupe. Moltes gràcies. Algun torn de paraula? Senyor Ventura. Sí, gràcies. Sí, precisament perquè he tingut responsabilitats importants dins de la Generalitat Econòmica, dins de la Conselleria d'Hisenda, sé perfectament del que parla, senyor Cuenca. Mire, quan se parla de l'execució d'un pressupost, com vostè comprendrà, quan ja ha passat l'any, no se parla del pressupost aprovat inicialment, se parla del pressupost definitiu. Sí, senyor. Quan se parla del percentatge d'execució d'un pressupost, se parla del pressupost definitiu, entre altres coses perquè això és el pressupost definitiu. Val? Això perquè vostè se ho apunte i ho tinga clar. Mire, vostè diu que jo m'invente les xifres. Les xifres que jo li he dit apareixen en la memòria que vostès estan presentant així. Gasto comprometido para el año 2022, 3.059.000 euros. Para el año 2023, 1.202.000 euros. Li parle ara en xifres redones, no li parle al cèntim. Para el año 2024, 717.000 euros. Para el siguiente, 566.000 euros. Si a més a això tenim en compte el deute financer, que apuja a 3.409.000 euros per una part, més 609.000, per tant, 4.028.000, això, la despesa compromesa, incluint el que és el deute de l'Ajuntament a 31 de desembre del 2021 per a exercicis futurs, és de, com li he dit, 9.672.000 euros en xifres redones. Volia detall, ahir el té, i a més que vostè ho pot veure perfectament en la memòria. No s'inventem cap xifra.
Respecte a lo que parla de que si la despesa social, mirem, nosaltres sempre, quan hem gestionat, evidentment, les despeses que corresponien, evidentment, era sempre previ informe dels tècnics corresponents. Però una cosa és que, evidentment, les despeses tindran que ser conforme als informes dels tècnics, cosa que jo això no li ho he dit, ho ha dit vostè, i una altra cosa és que evidentment necessita en un determinat moment que s'impulsi la gestió de determinades partides. Mire, jo, i després hi ha un punt sobre vivenda que presenta Esquerra Unida, hi ha una partida que és ajudes de lloguer, que teníem en el pressupost 35.200 euros, sap vostè quantes ajudes se van donar? Cap. 0 euros. O sea, de veres que no n'hi ha en silla ninguna persona que necessite ajudes per al lloguer social? Això és el que reflecteix la comptabilitat de l'Ajuntament. Per tant, jo no li negue que el que se fa sempre en base als informes tècnics. Jo això no li ho he negat. Però, evidentment, hi ha partides que necessiten del seu impuls. Perquè, si no, evidentment, pues, les coses... Senyor Ventura, ha acabat el seu torn de paraula. Val, moltes gràcies. Vinga. Simplement per concloure, dir que podrem tindre remanent positiu, però evidentment el remanent social és totalment negatiu. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Bueno, sempre serà millor tindre remanent positiu que remanent social negatiu, com tenien vostès, sempre que han governat. Senyora interventora, per favor, ens pot explicar què és el compromís adquirit per exercicis futurs que estava desglossant el senyor Ventura? Per a que ens doni un poc de llum? ¿Son deudas que tiene el Ayuntamiento contraídas o son inversiones que tiene pendientes de ejecutar porque las tiene financiadas? Los compromisos de ejercicios futuros serán, en su caso, los compromisos que tiene el Ayuntamiento en virtud de contratos formalizados, las aportaciones que tenga que realizar. Es decir, ¿qué es lo que nos tenemos que gastar? ¿Limpiando las calles? ¿Recogiendo los residuos? O haciendo los jardines, ¿no? Eso es el compromiso de gastos futuros que tenemos. ¿Y eso usted lo contabiliza como deuda? O sea, ¿esto está contabilizado usted como deuda, señor Ventura? ¿Hasta aquí hemos caído? Es decir, los compromisos que tenemos futuros son los contratos que tenemos ya pendientes, que hemos firmado. Nada que ver con la deuda comercial que tiene con un banco o con otras entidades. Es lo que tenemos comprometido para limpiar las calles, para arreglar los jardines. Y está comprometido porque tienes un contrato de firmado de 4 o 5 años con las prórrogas incluidas. Y eso hay que contemplarlo, porque tienes que cumplirlo. Por tanto, ustedes estaban mintiendo al pueblo de Silla, descaradamente, para tergiversar esta liquidación y esta cuenta general. Y eso está muy mal, señor Ventura. Tergiversar los números y ponerlos a su antojo está muy mal. Menos mal que la interventora ha esclarecido para qué es eso. Son los contratos que tenemos pendientes con la piscina, con todos los servicios que estamos prestando. Y no podemos rehusar en ellos cuando hagamos el presupuesto. Esos son los compromisos de ejercicios futuros. No es que tenemos 7 millones y luego debemos 3 a los bancos. ¿Qué mareo mental se ha montado usted, señor Ventura? Ahora entiendo las responsabilidades que tuvo usted en la Generalitat Valenciana, donde nos condujeron, la verdad. Desde luego que ahora ya me explico muchas cosas de las que tenía dudas. Pero bueno. Por terminar y concluir, la cuenta general se implica mucho con la liquidación y las últimas 7 liquidaciones han sido positivas y han permitido a este ayuntamiento reinvertir parte de ese excedente en mejorar nuestro pueblo. Si eso les molesta, pues bueno, yo sé que ustedes es cuando peor para ti, mejor para mí, aunque sea peor para el pueblo, pero no pasa absolutamente nada, señor Ventura. Siga mintiendo que nosotros seguiremos desmontándolo. Por cierto, me comunican que las ayudas de alquiler se han dado todas. Muchas gracias por su intervención. Bien, este punto se tiene que aprobar en pleno. Se tiene que votar. ¿Vota a favor del punto? Vots en contra. Abstencions. Moltes gràcies.
Un moment, que n'hi ha problemes d'àudio. Sí, vale. S'ha votat ja el punt, ara plega vostè la votació de cada grup polític. Passem al següent punt de l'ordre del dia. El 3.3 és donar compte a informació econòmica pressupostària, tant com la rendició i execució trimestral de pressupostos, com el període mitjà de pagament i la morositat del segon trimestre, tot el que estàvem parlant del 22. Senyora interventora, per favor. Sí, la informació se refiere al segon trimestre del 2022 i, empezando por la ejecució presupuestaria, se rindió al Ministerio de Hacienda la informació correspondiente de la que se deduce una previsión que a 31 del 12 del presente año se incumplirá el objetivo de estabilidad presupuestaria como consecuencia, sobre todo, de la utilización del remanente de tesorería tanto para gastos generales como para gastos con financiación afectada, estimándose una necesidad de financiación al cierre del ejercicio de menos 2.509.805,87. La deuda viva al final del periodo se sitúa en 3.557.888,27. Respecto al periodo medio de pago, se ha informado del periodo medio global de cumplimiento del ayuntamiento en términos consolidados con 27,21 días. Y respecto a la morosidad, igualmente, de acuerdo ahí con los datos facilitados, también se cumple el periodo de morosidad. Eso respecto a la rendición trimestral. Muchas gracias, señora interventora. ¿Vuelve usted, intervendré? Sí. Perdonar el toque político a la parte técnica, ¿vale? Bé, com ha indicat la senyora interventora, tenim un primer pagament de 27 dies, per tant estem dins dels 30 que marca la llei, des de fa ja prou trimestres, i 21 dies de morositat. Hem pagat dins de plaç 1.200.000 euros i fora dels 30 dies 161.000 euros, el que dona a mitja de 27 dies. Pendent de pagament fora de la mitja tenim 53 dies, que són 224.000 euros dins de plaç i 230.000 fora de plaç. En quant a les quantitats que es vegin afectades pels pagaments de les OPEs, doncs, bueno, com que el segon trimestre és un trimestre complicat perquè se paguen les OPEs, s'incorpora el remanent i demés, doncs és el que més distorsiona la realitat. Però ja hem vist que els últims 4 anys l'estabilitat pressupostària estava molt alta, estava per damunt de 2 milions en aquest trimestre i al final l'hem acabat complint. La intenció del govern és seguir estaguent dins dels paràmetres de regla de gasto, de periodo de pagament i de estabilitat pressupostària, perquè en qualsevol moment les regles fiscals tornaran en vigor i no volem fer un sobreesforç per a tornar a la senda perquè prou ens ha costat. No? I ja per últim, com ha indicat la interventora, el deute de l'Ajuntament de Silla més bancs a final d'aquest exercici serà de 3.557.000 euros. I això sí que és el deute que tenim fins ara, 3.557.000 euros. Fa 8 anys estava per damunt de 10. I ja ho dic. Moltes gràcies. Alguna pregunta abans d'intervenció? Senyor Mateos, per favor. Sí, nosotros el pendiente de pago que está alrededor de 224.000 euros, ¿a qué servicios o a qué conceptos principalmente se refieren? Son facturas pequeñas que tienen un trámite diferente a lo mejor o más costoso para que el técnico las apruebe, las vise. El procedimiento funciona muy bien porque llevamos ya cuatro trimestres pagando, pero siempre hay cosas que son detalles más pequeños, que son complementos, que son contratos menores, y eso se escapa un poquito del circuito. Entonces, se está pensando en habilitar una plataforma, para eso vale dinero, evidentemente,
de gestión de contratos menores que agilizaría que este tipo de facturas entraran dentro del trámite más de manera más rápida y tenerlas más controladas. Pero bueno, seguimos dentro del periodo medio de pago, siendo el trimestre más duro y bueno, con eso nos damos por satisfecho. Pero sí, hay puntos que se podrían mejorar en ese aspecto. Cuanto más pequeño es el detalle, más complicado es el seguimiento y más complicado es el poder tramitarlas. ¿Alguna pregunta más? ¿Intervenciones? Sí, señora Ventura. Sí, gracias. Bé, en primer lloc, per aclarir que no em caracteritza per dir mentides i, per tant, el que he dit és el que replega la memòria de la interventora. Jo mai he parlat de despesa financera, he parlat de despesa compromesa, incluïda la deuda financera. Per tant, les xifres que jo he utilitzat són les de la memòria. Com tampoc he mentit en que se reflecteix en el compte general del 2021 que l'import que s'ha destinat a ajudes de lloguer són 0 euros. Si la regidora diu que s'han assignat aquestes ajudes, haurà sigut posteriorment, en el 2022. Perquè el que reflecteix la comptabilitat del 2021, i entenc que és una comptabilitat ja més que tancada, perquè es va aprovar la liquidació i precisament se du així el compte general, és que és 0. I si no, me preocupa que la regidora diga que sí que s'han donat aquestes ajudes i que això no s'ha reflejat en la comptabilitat de l'Ajuntament, perquè entonces resulta que el compte general que estem aprovant no estaria reflectint la realitat. Per tant, el que vostès diuen me preocupa. Per una altra part, i parlant del punt, en l'informe de la interventora, ja en les xifres del segon trimestre del 2022, se fa una previsió de que l'Ajuntament, a tancament de 31 de desembre de 2022, tindrà un dèficit de 2.509.000 euros. Això és el que replega l'informe de la interventora. Per una altra part, s'han pagat 515.000 euros que no complixen el període mig. S'han quedat pendents de pagament 515.000 euros que no complixen el període mig de pagament. I de lo que està pendent de pagament tenen una morositat de 53 dies. En qualsevol cas, ja això són xifres del trimestre, però el que me preocupa, com li he dit abans, és que en el resultat anual de l'any 2021 no se va complir en el període mig de pagament, segons es reflecteix en els documents dels comptes generals que vostès acaben d'aprovar. Per tant, i sé que s'estan intentant i s'han pres algunes mesures per a millorar la gestió de pagament, però les animaria a que continuarem millorant aquestes mesures per a poder gestionar en plaç el pagament, perquè a més, quan se calcula el període mig de pagament, no se entra en compte, i així no se refleja la normativa, el temps des de que la factura entra en el registre fins que se li dona el vistiplau per part dels tècnics i del regidor corresponent, que això seria a banda. Estaríem parlant del plaç des de que s'aprova, des de que se dona el vist bo fins que se paga. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vostè. Bé, crec que la normativa ja completa aquest plaç, ja el contempla. De fet, la morositat és més baixa que el primer de pagament perquè ja se contempla el plaç d'entrada per a l'espera de computi i les factures. Si no m'equivoque. Per això la morositat és més baixa que el període mitjà de pagament. Per tant, sí que està contemplant-se. Però ja anant sobre el punt, mira, quan vostè diu que tenen gastos compromesos per exercicis futurs, és que tenen contractes que estan vinculats al compliment durant molts exercicis, i això és normal. Però vostè no ho insinua com que tenim uns contactes que hem firmat en la piscina coberta, en la neteja viària, en tal, ho insinua com si fos tot un deute que hem d'assumir. Pues claro, pues igual que el que agarra un govern i té un contracte de 10 anys de neteja viària o de FEM, pues té que assumir-lo perquè té firmat. Però això no és un lastre, això és una condició que fan les administracions i vostè sí que té reversa la realitat quan li dona un sentit diferent a les paraules. Mira, per concretar, portem 4 trimestres pagant des del plaç, per baix dels 30 dies, 4 trimestres. Vostè dirà que no, però jo li dic que sí. Segon lloc, portem ja 4 anys insistint-li en el mateix pleno, en què se presenta el segon trimestre, diguent-li el mateix. Si fiques dins els remanents,
taputxa la inestabilitat. Però tots aquests exercicis, al final, hem complit dins del període d'estabilitat pressupostària. Tots. Uno per uno. I vostè no pot demostrar el contrari. Per tant, què està creant? Incertidumbre. Què està creant? Mal hàbit. Què està creant? Desconfiança de la gestió econòmica de l'Ajuntament. I no li ho vaig a permetre. Perquè s'hem esforçat molt, principalment tot el departament tècnic, perquè això canvia. Si no fa tants anys, pagàvem a 300 dies. I tenim una morositat de 600. I el compte general donava por i donava ganes de plorar a aprovar-lo. I tot això ho hem aconseguit revertir en dos governs successius. Per tant, no vaig a tolerar que tergiversi les paraules ni les dades. Aquest ajuntament paga en ordre. Aquest ajuntament paga com cal. El que és impossible és pagar-ho tot com cal. Impossible. Ni un ajuntament, ni un hogar, ni una casa, ni una empresa. Però s'esforcem perquè aquest període de pagament sigui sempre el més rigorós. No hem de complir les regles fiscals i les estem complint constantment perquè creguem que és bo pel ciutadà. Per tant, senyor Ventura, davant d'aquestes dades que trimestre darrere trimestre reflecteixen una realitat molt millor que la que heretàrem, si vostè no té res més que oferir, jo quasi que me callaria i deixaria passar. De veres. Perquè avui s'ha lluït, vostè s'ha cobert de glòria. Ha deixat unes perletes que seran molt interessants per al període que ve ara. Moltes gràcies. Segon torn d'intervenció, senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Mire, jo no són les meues paraules. Vostè agarra l'informe del compte general de 2021 que vostès acaben d'aprovar. Mira la pàgina 161 i veurà què és el que posa ahí del període, de l'indicador del període mig de pagament. I veurà que és superior a 30 dies. I ahí, perquè les xifres que vostès van donant així, és la del trimestre, i la d'un trimestre, i no s'acumula, és la de cada trimestre. Però el conjunt de l'exercici no se compleix. Està en l'indicador, en la pàgina 161 dels comptes anuals que vostè acaba d'aprovar. I ho pot comprovar. I ara després n'hi ha un altre punt en el que parlarem també d'aquestes coses, per lo que diem de que a més així no se té en compte el plaç que n'hi ha des de que se registra la factura fins que dona el vistiplau el tècnic i el regidor corresponent. Per tant, no se complix en el període mig de pagament, encara que en la xifra del trimestre que avui s'aporta, en l'informe de l'interventora, se diu que sí, i efectivament, del segon trimestre s'ha complit. Però el que va ser el conjunt de l'any 2021, no. Bé, per una altra part, mire, vostè agarra les meues paraules i les reinterpreta com vostè vulga, que jo no he mesclat el del gas compromès en que diguem que això és un deute financer, que jo això no ho he dit, no ho he dit. I vostè, a poc que mire el que se fa en qualsevol altra administració, el gas, la despesa compromesa per a exercicis futurs, és un dels indicadors que s'utilitza tant a nivell d'indicador de gestió com a nivell d'indicador des de baix polítics. I si vostè no ho ha vist, pues mire, se ho mira, però és un indicador, perquè efectivament la despesa compromesa, evidentment com a conseqüència de contractes que ja estan signats, evidentment limiten la possibilitat de gestió dels anys successius, perquè efectivament pues són contractes signats que alguns tindran més sentit i altres pues no tindran tant sentit. Bé, en qualsevol cas, és un indicador més. Vostè, probablement perquè ara no li ha interessat, no ha parlat res de que ja l'informe de la interventora del segon trimestre diu que n'hi ha una previsió per a tancament de l'any d'un dèficit de 2.509.000 euros. I això és un dato de la interventora que apareix en este informe. I també que efectivament 15.000 euros s'han quedat del segon trimestre pendents de pagament a 30 de juny. I que del que està pendent de pagament tenen una morositat de 53 dies, també segons l'informe de la interventora. Que sé que estan intentant i han pres mesures per a millorar el període de pagament. Mire, vostè compara la situació en la que n'hi havia quan el Partit Popular governava en aquest municipi, però és que jo la podia comparar quan anteriorment governava el Partit Socialista i encara molt més pitjor. Evidentment, la situació econòmica ha sigut la que ha sigut i, per tant, és lògic
que les administracions que estan recaudant més ingressos, pues entonces la gestió en aquest aspecte siga millor per necessitat. Jo li reconec les mesures que han pres per intentar millorar el pas de pagament, però encara considero que se poden prendre més mesures. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Senyor Cuenca. Bé, molt ràpidament per acabar, com ja li he dit, en tres trimestres segons justificant-los tres anys anteriors, quan justifiquem el quart trimestre d'enguany, tornem a parlar del període d'inestabilitat pressupostària que vostè està argumentant com a bandera ara, perquè això ho han passat tres vegades ja, i ho passarem una quarta. Mira si tinc confiança en el que li dic. I la inestabilitat pressupostària se genera perquè s'incorpora un remanent pressupostari que ve d'una liquidació positiva. I això són bones dades. Si vostè no la vol veure aixina, pues no la veig. I d'ací dos trimestres parlarem, quan rendem comptes, de com està aixina l'estabilitat pressupostària. Perquè ja ho hem fet durant tres anys. Parlem un quart any. Llavors veurem qui té raó i qui no té raó, senyor Ventura. I encara li dic més. Estem intentant sempre estar dins dels plaços a pesar de la suspensió de regles fiscals. Altres ajuntaments no estan aconseguint-ho. I estem dins del període mitjà de pagament i estem dins de tots els paràmetres que se marquen. Que vostè diu que el període mitjà de pagament que fica la tal és de més... Jo, sincerament, quan tu no pagaves quatre trimestres, la mitja té que ser que pagues dins del període, evidentment. No sé, a lo millor és que són matemàtiques bàsiques, Barrio Sésamo, però, sincerament, jo crec que les coses estan fent bé, que són millorables, per supost, això ningú dubta, és a dir, tot és millorable, i en aquesta línia és la que treballem constantment, però els números són molt millors de lo que eren abans i esperem que sigui molt millors en un futur, a pesar de la situació econòmica que és complexa per als ajuntaments, per a les corporacions, per a demés. Està passant igual que està passant a la gent del carrer. S'apuja la llum, s'apugen les obres, ens apugen els preus de moltes coses i intentem capetxar en el servei de la millor manera possible. I és el nostre objectiu, senyor Ventura. Seguirem intentant millorar en això perquè és el que hem fet des del minut 1 que entrarem. I no ens hem preocupat en recriminar d'on veníem, sinó solventar on estàvem. Quina és la diferència? Moltes gràcies. Bé, com bé sabeu, això és un punt de donar compte, per tant passem al següent punt directament. El segon punt de l'ordre del dia és el 3.4, també és donar compte de línies fonamentals del pressupost 2023. Senyora interventora. Sí, se ha dado cuenta al Ministerio de Hacienda de la aprobación de las líneas fundamentales del presupuesto del Ayuntamiento de Silla para el ejercicio 2023, tomando como base también el marco presupuestario que se aprobó para el periodo 2023-2025. Respecto a aquel plan, se establecen, no obstante, las siguientes variaciones. Hay que tener en cuenta la variación en la participación en tributos del Estado para el ejercicio 2023, consecuencia tanto de un incremento del 3% respecto a la cifra del 2022, de acuerdo con las últimas noticias que nos ha dado a conocer el Ministerio, si bien también hay que repercutir las diferencias de devengo entre la devolución de la liquidación negativa de la participación en tributos del Estado del ejercicio 2020 se nos ha girado y que habrá que ir devolviendo trimestralmente a razón de un 25% de una entrega mensual. Y la diferencia de devengo entre eso y el pago de la subvención o de la aportación incondicionada que por ese mismo importe se nos va a ingresar en diciembre, de acuerdo también con lo estipulado en las disposiciones adicionales de la Ley de Presupuestos Generales del Estado. Respecto solamente con esa variación y teniendo en cuenta todo lo establecido en el marco presupuestario, la única capítulo que permite también una establecer modificaciones para cumplir con la nivelación presupuestaria es el capítulo 6 de inversiones, que se prevé con una dotación de 548.372,32 €. Y ya está. No hay nada más que comentar. Muchas gracias. ¿Algú vol fer alguna pregunta a la señora interventora? ¿Algú vol alguna intervención?
Señor Ventura. Sí, moltes gràcies. Bé, pues, efectivament, se presenten el que serien les línies fonamentals per al pressupost del 2023, tant en matèria d'ingressos com en matèria de despeses, que, bueno, que són similars a el que serien les previsions, o el que és el pressupost per al 2022, llevant les consideracions que acaba de comentar la interventora. Bé, la veritat és que per la nostra part, encara que això no és un tema que es tinga que votar, però se dona compte en el ple, nosaltres sí que volíem plantejar que donat la situació econòmica en la que se trobem, en la situació econòmica que està patint totes les persones, d'una inflació al voltant del 10%, on efectivament els rebuts de la llum estan en màxims històrics, on la despesa del combustible també està disparat, on la cistella de la compra pues, cada vegada és més elevada, i per tant, on, amb caràcter general, les famílies estan passant-ho cada vegada pitjor. Creguem que és el moment de que l'Ajuntament com a administració hauria de fer un esforç i per una part, que d'això li parlaré després, crec que s'haurien de millorar determinades despeses de caràcter social, però també per a millorar les rentes de les famílies, l'Ajuntament s'hauria de plantejar una reducció d'impostos. I per tant, considerem que s'hauria de baixar l'IBI, creguem que s'hauria de donar, ampliar o millorar les bonificacions de famílies nombroses, també de famílies monoparentals, que també se podria reduir l'IBI per a aquells edificis o locals on hi ha activitats comercials de xicotet comerç o de comerç o de xicoteta empresa, donar també les grans despeses que estan tenint i també una bonificació en la taxa de les terrasses, com ja se va fer també en el cas del Covid. Considerem que se podrien prendre mesures en aquest sentit i nosaltres li ho deixem damunt de la taula, encara que aquest punt no se tinga que aprovar, per a que vostès ho consideren i que en aquest sentit podem parlar quan vostès vulguin per a prendre aquest tipus de mesures. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Senyor Cuenca. Vale, gràcies, senyor alcalde. Bé, com que estem aprovant els límits màxims de pressupost que tenim d'ingressos i despeses, jo només que plantejo una cosa, una qüestió. És molt fàcil vindre i dir vull baixar els impostos i vaig a donar més serveis socials. És a dir, vaig a deixar els impostos i vaig a augmentar la despesa. Tan senzill com jo li pregunté com, senyor Ventura, com va fer-ho? Té una fórmula, té un plantejament, té una... Què va llevar? Què hem de deixar de fer? Què tenim que deixar de fer per a poder aplegar aquestes qüestions? Perquè, clar, estem parlant de despeses. Moltes són fixes. Capítol 1, capítol 9, capítol 3, capítol 2, que té compromesos els contractes que tenim, les subvencions que tenim que otorgar en el capítol 4 les entitats que manegen este poble. És a dir, demanar baixar impostos està molt bé, però com? Perquè això no és el Congrés, ni són les Corts, ni més. Així n'hi ha números en un pressupost i aquests números tenen rere unes persones. Com ho fem? Jo no li dic que no, però vull voler una proposta, perquè la vull valorar. Jo la vull valorar, però tinc que veure números, perquè vindre així i agarrar-se de Robin Hood i dir jo vull agarrar els impostos i li vull quitar... No, això és... Jo penso que hem de ser més serios i més pragmàtics. Jo tinc una proposta, jo la presente i avant el carro. Ja li dic que anem fora de plaç per les ordenances si vol baixar impostos. ¿Vale? Ja li ho dic. Però, no sé, valoreu. Però té que portar una proposta. Si augmentem les despeses i anem a baixar els ingressos, hi ha una diferència que té que ser d'algun lloc. I se la meva pregunta. Quan vostè té la pregunta, li podeu dir si sí o si no. Així de senzill és. Moltes gràcies.
Vol vostè intervindre altra vegada o el deixem damunt la taula i... No, això no té... Ja, però que al final... Sí, sí, parli vostè tampoc. Sí. Gràcies. Efectivament, si se redueixen els impostos, n'hi ha que veure quines altres alternatives poden veure. Però la qüestió és que existeix aquesta voluntat. Si existeix aquesta voluntat, per part nostra no n'hi ha inconvenient en què s'assentem i que raonem de quines serien les possibilitats. Nosaltres ho hem plantejat, donat que vostès duen este punt així, que són les previsions que tenen en principi de cara al 2023, on no n'hi ha modificacions en aquest sentit, i per això ho plantegem en aquests moments, que és quan vostès ens han dut així les previsions que tenen vostès. No és un punt que es tinga que aprovar i per això mateixa ho presentem, ho parlem i ho plantegem per a que de cara al pressupost ho puguem parlar. Si vostès tenen aquesta voluntat política, per la nostra part no n'hi ha cap problema. Gràcies. Pensa que tots els que estem així i els de casa tenen la mateixa voluntat política que tenen vostès, baixar impostos i millorar serveis, collons. Algú diu que no? Algú és que està així? Sí, el que passa és que tindrem que veure com fer-ho, si se pot fer, i si no es pot fer, doncs tindrem que continuar exactament igual, millorant sempre els serveis de les persones i els que més necessiten, com estem fent nosaltres. I si per això no podem baixar impostos, doncs no es podrà baixar, perquè els impostos el que fan és cobrir totes aquelles despeses que necessita la gent quan més necessita, com vostè estava dient, venen anys molt durs per davant. No crec que estem per a baixar, sinó per ajudar un poc més entre tots i totes aquells que ho necessiten. Vale, ja hem donat punt, ja hem donat compte d'aquest punt d'ordre del dia. Passem al 3.5, Pla d'Acció 2022. Donar compte, senyora interventora? Solamente es dar cuenta de la resolución de la alcaldía que aprueba y formaliza el plan de acción del 2022 a la vista del informe emitido por esta intervención y que se dio cuenta al pleno relativo al informe anual resumen del control interno del 2021. A la vista de los incumplimientos que en él se señalan, se establece un calendario de actuaciones que algunas de ellas, a la vista del tiempo en que ahora mismo se aprueba dicha resolución, se extiende también al ejercicio 2023. Básicamente es en el área de contratación, en la regularización de la situación contractual referido a contratos que ahora mismo no tienen en el marco del contrato necesario por constituir prestaciones no susceptibles de contrato menor, porque son necesidades permanentes en el tiempo y recurrentes por los contratos que ya todos conocemos, que son reiterados también de ejercicios anteriores. La posibilidad también de establecer, identificar respecto a gastos menores no planificables, establecer la posibilidad y el estudio de anticipos de caja fija en algunos servicios en los que pueda ser una solución también para evitar esos contratos menores. Y luego la necesidad, en el ámbito de personal, se va a aprobar un plan estratégico de recursos humanos para realizar un análisis de las necesidades que se tratan de satisfacer con los contratos temporales, por si pudieran constituir necesidades estructurales y procediera a otro sistema de provisión. La auditoría de cuentas de conservatorio a través de la central de compras de la Diputación de Valencia, que ofrece contratos de colaboración en ese sentido. Y, por último, también la contratación de un técnico de gestión al área de intervención para colaborar en funciones de control financiero. Muchas gracias, señora interventora. ¿Vale interviendo usted? Sí, per matisar varias de las cosas que de la interventora. Bé, com hem pogut veure, des del primer any que presentarem el pla d'acció hem anat llevant-hi temps de coses que estaven pendents i a poc anem cuidant. No? Encara queden alguns contractes que possiblement en el que queda d'exercici se puguen fer, principalment el de servei de recollida de grua i el d'adquisició de vestuari per la brigada, perquè tenia l'experiència de la policia local i ha supost
un estalvi important i són coses que es tenen que fer. També, per altra part, el pla estratègic, una vegada elaborada l'RPT i aprovada, se farà un pla estratègic en relació a les necessitats que tinguin estructurades les places que estan temporals, que és altra qüestió. Després, el de l'auditoria, que conforme ha comentat l'interventor, es farà mitjançant la contratació centralitzada de la Diputació per a tindre ja també aquest exercici l'auditoria del Conservatori. I, per últim, la dotació d'un tècnic de gestió en funcions de control, que és una cosa que s'ha plaçat en acord amb la jefa de l'àrea econòmica, que és la interventora, perquè s'ha optat per contratar un auxiliar administratiu per a l'àrea de tesoreria, per a que no s'enfrasqui una àrea que és vital per a poder emetre els rebuts que té l'Ajuntament per a evitar un col·lapse per al tema de la plusvalua i demés. S'ha optat per adelantar la contratació d'una persona externa, d'un auxiliar administratiu. A més, el recaptador se n'anava en comissió de serveis i s'incorporava una persona nova a aquesta plaça. I, bueno, per tal de que no quedara descolgada, pues, bueno, se va anticipar una persona que no estava prevista, s'ha incorporat per a poder suplir aquestes tasques. I el tècnic de fiscalització, pues, a lo millor en teoria, si el Manises s'acaba pront el sistema selectiu que està fent, de la mateixa bolsa ens podem nutrir. No fa falta fer un procés selectiu tan exclusiu. I al final pues, tindrem una altra de les qüestions arreglades. És a dir, a poc, en tres exercicis, se m'anà pulint, queden coses per pulir encara, i bueno, això és un poc la missió i l'objectiu que tenim, que l'any que ve n'hi hagi menys coses, o si pot ser ninguna. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Alguna pregunta? Alguna intervenció? Vale. Senyor Ventura? Sí, gràcies. Pues estem davant del pla d'acció per al 2022 i que se basa, com ha dit la interventora, en base a l'informe que se va realitzar per a l'any 2021. Està clar que s'han intentat prendre mesures per a millorar la gestió, però a pesar d'això, en l'informe de la interventora se reconeix, i jo crec que no passa res si se reconeix el que encara queda per millorar, precisament en ànim de que se continue, de que se millore. En el mateix informe de la interventora se parla que en matèria de contratació, i vaig a citar alguns exemples de lo que posa la interventora, de que un total de 1.854.000 euros durant l'any 2021 no s'ha utilitzat un sistema de contratació obert i, per tant, és un sistema al qual no s'han pogut presentar les empreses que haveren pogut presentar una oferta. En matèria de personal, se continua parlant del reparo de la productivitat en què no se paga correctament. Per una altra part, se fa l'observació de que n'hi ha determinats contractes temporals que realment podrien estar cobrint necessitats estructurals. I precisament de lo que parlàvem abans, també en l'informe de la interventora respecte a l'any 2021, se fa un anàlisi molt detallat de la situació del pagament de les factures i els plaços que n'hi ha. I bueno, ahí clarament se diu que en total se destinen 48,62 dies de plaç mig per al pagament d'una factura des de la conformitat de les factures. O sigui, des de que se conformen les factures fins que se paguen són 48,62 dies. Ho fica l'informe de la interventora. I a més, també posa que s'excedeix el plaç de 30 dies des de que la factura se registra fins que se dona el vist bo per part del tècnic corresponent i el regidor corresponent. Exactament són 33,76 dies. I ho diu l'informe de la interventora. Per tant, des de que se registra la factura fins que se paga, passen un total de 82 dies. I això és el que se replica en l'informe de la interventora. Que s'han pres mesures per a millorar la gestió? Sí. Que considerem que se tenen que continuar prenent més mesures? També. I per tant, n'hi ha una sèrie de problemes que se detecten en l'informe de la interventora, que ja el coneguem, i que per tant
Esa és la realitat. A partir d'ahí se proposa un pla d'acció per a l'any 2022 i que se començarà a executar bàsicament a partir del quart trimestre, a banda de que algunes mesures ja s'han anat prenent a lo llarg de l'exercici. Per la part nostra, pues, simplement animar-los a que les mesures que s'han plantejat per part de la intervenció per a millorar la gestió durant tot el 2022 i 2023 que s'implementen quant antes. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Vol fer vostè una intervenció? Sí, infinitament agraït pels seus ànims, senyor Ventura. Moltes gràcies, menys mal que s'acaba ja. Sempre el mateix, les factures. Bueno, pues ja s'ha donat el compte també, no? Ja està, ja s'ha acabat. Vinga. Pues anem a passar al 3.6. Esta és una moció que presenta Esquerra Unida del País Valencià per a creació d'una xarxa Xaloc d'oficines locals d'habitatge i rehabilitació. Senyor Mateos. Sí, muy buenas, señor alcalde. Bien, esta fue una moción que presentábamos en la comisión para el pleno ordinario del mes de julio y por una cuestión de tiempo no entró en el debate de la propia comisión ordinaria. El grupo de Esquerra Unida intentó que se pudiese debatir en el pleno ordinario y al final estamos aquí en el pleno de septiembre, habiendo dejado pasar 2 meses ante la situación y la necesidad que actualmente se viene produciendo en la coordinación y la gestión por todas las administraciones. ¿Qué es lo que plantea Esquerra Unida con esta moción? Esquerra Unida lo que plantea en esta moción es que el Ayuntamiento de Silla se suba al carro de las experiencias que se ha adoptado como experiencias pilotos en otros municipios, que se ha visto que ha funcionado bastante bien en la parte referida a la coordinación y a la información que muchas veces no llega a los ciudadanos, ¿no?, en cuanto a esas subvenciones o la propia política de vivienda que se puede estar impulsando. La red Xaloc es el establecimiento de una serie de oficinas locales en los municipios que así lo solicitan, que lo que pretenden de alguna manera es acercar, en este caso, al ciudadano, ¿no?, todas las herramientas que puede tener a su alcance para resolver muchos de los problemas que muchas veces nos podemos encontrar. Nosotros entendemos que es una moción que, en este caso, el equipo de gobierno va a votarla a favor y esperamos que sea así, porque va a permitir, ¿no?, pues que muchos de los requerimientos que este ayuntamiento hace o muchas de las preguntas que muchos ciudadanos se hacen y no saben a dónde o a qué ventanilla poder acudir, porque siempre una administración autonómica no es esa administración más próxima, que es un ayuntamiento, pues que tengamos se articule, ¿no?, ese servicio por parte de nuestro ayuntamiento. Podremos facilitar información en que cuánta subvención es la que se da o cuándo sale la convocatoria para todos aquellos edificios que no tienen un ascensor y que tienen la necesidad de instalarse un ascensor, como también aquellos vecinos y vecinas de Silla que consideran que ha llegado el momento de cambiar o renovar toda su carpintería de aluminio que tienen los propios ventanales y no sabe o desconoce qué subvención es la que se está otorgando, así como las desgravaciones fiscales que se pueden estar produciendo. La herramienta y la capacidad de gestión es elevada y nosotros lo que planteamos es que esa oficina venga a instalarse aquí en nuestro ayuntamiento para que muchos de los recursos que llegan a otros municipios también lo haga y llegue, en este caso, a nuestro municipio, a Silla. Muchas gracias. ¿Alguna pregunta para el señor regidor antes de intervenciones? ¿Intervenciones? Señor Ventura. Intervendrem en la segona. Vale, molt bé. Vostè vol intervindre la primera? Sí. Sí. Bé, quan el senyor Mateos presenta aquesta moció en tanta urgència el juliol i apremiava que això era algo que estava passant i s'estaven perdent, pues bueno, em vaig preocupar per intentar veure que era la red Xaloc de la Conselleria d'Habitatge. I el primer que n'hi ha és una normativa específica, que és el decret 199/2021, on t'explica quines són les funcions d'esta xarxa
i com s'habiliten els convenis que fan l'Ajuntament. I la primera preocupació que me ve és de dir l'article 7, punt 2, que diu: les actuacions incluïdes en la col·laboració se concretaran en el correspondent conveni. Si haguessis de xint i no te marca ni uns mínims ni uns màxims, és a dir, la normativa autonòmica no te marca col·laborarem en un 90-10, en un 50-50, en un 40-60, és a dir, ja hi ha una certidumbre palpable perquè no sabem realment això quin recorregut té. Però bueno, dic, anem a seguir investigant a veure què trobem al respecte. I n'hi ha un conveni tipus que la conselleria té establit on hi ha uns baremos de col·laboració. Entonces, el primer que hem de dir és que xarxes a l'OC són 10 municipis i 3 mancomunitats de 540 municipis que té la Comunitat Valenciana, és a dir, no és una xarxa aprovada ni tal a nivell estructural. La majoria dels municipis són tots de més de 50.000 habitants, estem parlant de Pilar de l'Horada, de Sagunto, de València i de més. N'hi ha dos municipis que són molt concrets, que són Ademuz i Morella, perquè tenen la particularitat de la despoblació i això també afecta a les facultats d'aquesta xarxa. 3 mancomunitats i després Picanya, que el tenim al costat, que és l'únic poble un poc que s'escapa d'aquesta estructura més gran. No? I clar, quan nosaltres comencem a investigar, veiem que el fons de la qüestió està molt bé, és a dir, bueno, pues, són persones preparades, amb procediments preparats, que treballen en la conselleria, que té una delegació per a en el seu nom fer certes gestions, però clar, què preocupa? Preocupa la col·laboració, és a dir, estem parlant de que, per exemple, un poble com Burjassot, que li correspon dues persones, un tècnic i un auxiliar o un administratiu, Burjassot té 40.000 habitants, la red Xaloc li suposa 70.000 euros per a dos exercicis, 21-22. Jo crec que estarà desequilibrat, és a dir, serà 20-40, una cosa així, o no sé, pot ser que no estigui equilibrat en el temps, perquè és que hem signat el conveni a final del 21, però és que en això no pagues ni pipes. Entonces, claro, en què consisteix això? Consisteix que la Generalitat te va dir, fica un tècnic, fica un administratiu, que és el que ens tocaria a Silla, jo te pago una part, però l'altra la pagues tu. Entonces estem en el mateix dilema de sempre, se desconcentra, se descentralitza, però qui paga les competències? I això és un factor que n'hi ha que tindre en compte. Nosaltres, sense llevar la virtut a la proposta, sí que pensem que hi ha un mecanisme que pot encaixar millor en això, senyor Matius, i és a través de la Mancomunitat de l'Horta Sud. Això està previst per ajuntaments, sobretot grans, i per mancomunitats. Entonces, la Mancomunitat sí que té una estructura, una potència econòmica, una integració que poguera servir per acollir una oficina d'aquestes que fos itinerant o que fos un punt d'inflexió per a poder fer aquestes consultes. Però clar, un poble de 20.000 habitants no té sentit. Ja hem parlat en Picanya i no té sentit. És a dir, és una despesa més gran que el que proporciona. I al final el que no podem fer és no fer el treball a la conselleria, perquè bueno, això és una col·laboració, però no pagar el treball que té que fer la conselleria. I més en coses que no són serveis socials, no sanitat, no són altres conceptes o educació, que són bàsics. Ja em diràs, sí, la vivenda és un bé bàsic, és un bé tal, jo estic d'acord. Però el que no podem fer és implementar una oficina i gastar-nos 60.000 euros per a complementar una acció que li correspon a la Generalitat. Ja l'ho dic el primer dia. Si vostè me dona el 100%, jo no tinc ninguna importància ficar-ho. Se busca un arquitecte, se busca un administratiu, se busca un local i s'implanta. Però que siguin els ajuntaments, els paganos de tot això, encara que sigui en part, al final pesa. Al final pesa perquè uns estan parlant de diversos pressupostos, altres estan parlant de que no pleguem el que tenim i la veritat és que és una pedra més damunt de la paret que va fent-se ja molt alta. Per tant, nosaltres emplacem Esquerra Unida a que s'intente via la Mancomunitat, ahir mateix sí que estem disposats a recolzar-ho i a promoure-ho, però per a un poble com Silla, en els termes que està redactat, jo crec que no. I després n'hi ha una altra qüestió. Si n'hi ha un canvi de govern, els convenis desapareixen tots del ris al ras. I ja sabem això el que pot suposar. Tots anem a lluitar perquè no passi, per almenys és una banda, no? Però és possible. És possible. I hi ha moltes coses en l'aire, com serveis socials, com perquè damunt tinguem que estar comprometent-nos en aquest tipus de qüestions. Moltes gràcies. Senyor Mateus. Sí, muchas gracias. La verdad que me sorprende porque en esta vida todo depende del punto de vista que se quieran ver las cosas, ¿no?
hay gente que ve una oportunidad donde no la hay y hay gente que ve problemas donde no los hay, ¿no? Entonces, a lo mejor que cada uno está situado en sillas completamente distintas. Mire, yo he hablado previamente que esto ha sido una experiencia piloto que se lanza en el 2020-2021, que se toma una serie de iniciativas de una serie de municipios, unos de municipios en riesgo de despoblación, otros con otro tipo de determinado tamaño, y nosotros tenemos en nuestro entorno dos municipios concretos, como es Torrent y como es Picaña, que participan. Si uno hace unas llamadas y pregunta qué es lo que le ha aportado a él la Rexaloc, yo creo que tanto Torrent como Picaña se encuentran muy satisfechos. Pero muy satisfechos desde el punto de vista no en su presupuesto, ¿no?, sino que el vecino que tiene una duda y que tiene una preocupación de que no tiene un ascensor y no sabe a dónde acudir, ¿vale?, y que desconoce esas ayudas que la Generalitat tiene y da, ¿vale?, tiene una ventanilla o tiene gente ya especializada dentro del propio ayuntamiento, que muchas veces es personal propio ya existente en el propio ayuntamiento, donde se le asigna una serie de funciones y empieza a recibir y a canalizar toda esa información. Claro, donde algunos ven un problema en un presupuesto, que es el coste en el capítulo 1 de personal, otros vemos la oportunidad que se genera en nuestro municipio para todos aquellos que quieren ponerse un ascensor en su municipio, saber qué porcentaje le subvenciona, en este caso, la Generalitat. O quizás, señor alcalde, cuando nosotros hacemos esos informes de evaluación de edificios, ¿sabe cuántos llevamos hechos? ¿Cuántos informes de evaluación llevamos hechos, señor alcalde? La cantidad es... Sí, la cantidad. No, pasan por las juntas de gobierno continuamente. No me dedico día tras día a ir sumando esos informes. Calculo que serán alrededor de unos 10, 12 al mes, unos 100 al año. Lleva hecho unos 400 requerimientos de informe de evaluación del edificio. ¿Al año? Gente. ¿Al año? En el total. Ah, vale, entonces sí que son... Vale. Pero requerimientos que hace usted no quiere decir que no se hagan más en el municipio, ¿vale? Pero que a usted le requiere y le exige. La mayoría son gente mayor, que vive en el núcleo primitivo, donde se encuentra ante un requerimiento que se le hace, y lo hemos hecho en etapas anteriores. Pero ahora usted tiene una herramienta que tiene la posibilidad de utilizar para que cuando a alguien se le haga un requerimiento le dice, y usted pase por esa ventanilla, que a usted se le va a informar y se le va a decir además cuáles son las ayudas que usted puede recibir, incluso si usted tiene una necesidad, después del informe de evaluación del edificio, de patologías estructurales y tiene un problema en su vivienda, le podremos decir incluso las convocatorias que aparecen en las que usted se podrá acoger. Eso, para algunos que es un problema, nosotros lo vemos como una oportunidad en nuestro municipio. Y por eso nosotros entendíamos la necesidad y la urgencia de subirnos a ese carro que son las arsas a loco. Una xarxa que ha empezado como experiencias pilotos en determinados municipios y que podemos optar a dos cosas, o seguir esperando o ver la oportunidad que se nos presenta y que Silla forme parte de esa red. Señora Sánchez. Sí, nosaltres pensem que el govern de Botànic ha fet diferents accions i diferents iniciatives, algunes amb més pressupost, altres amb menys, però totes han possibilitat que els municipis tinguin més competències i estem fent uns millors serveis per a la nostra ciutadania, inclús assumint obres com és el pla edificant o assumint el contracte programa de serveis socials que, com he dit abans i com ha exposat la regidora, ha permès reduir les llistes d'espera i atendre millor a la població més vulnerable. És cert que potser este projecte experimental no n'haig dotat amb el pressupost que tots i totes desitjaríem, però al final, si no s'intenta i no se sumem a aquests nous serveis per a garantir, en certa manera, que tinguem tots i totes una vivenda digna, digna en condicions, amb les finestres, per a poder-se beneficiar de les ajudes que n'hi ha, vivendes amb eficiència climàtica,
vivendes en ascensors, tenim molts edificis en Silla que no tenen ascensors i és cert que estan eixint ajudes i és cert que la gent pregunta com pot accedir a aquestes ajudes perquè, per desgràcia, encara tenim una bretxa digital considerable i la gent necessita, la població, tindre una finestreta on ser informat mínimament de les diferents convocatòries d'ajudes que n'hi ha. Jo crec que totes les accions i tots els serveis que puguen millorar el nostre ajuntament i els serveis que li donem a la ciutadania en fase experimental s'haurien d'implementar i més si venen amb dotació pressupostària. Nosaltres, des de Compromís, votarem a favor d'aquesta proposta. Moltes gràcies, senyora regidora. Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. El Partit Popular, quan la moció va ser presentada per urgència per part d'Esquerra Unida, vàrem votar a favor, tenint en compte que el criteri que sempre havíem parlat de que quan se duia una moció al ple que un grup considerava que podia ser d'interès per al municipi i que per tant era urgent que se debatera. No es va fer i per tant no ha pogut vindre aquesta moció al plenari hasta la fecha d'avui. Ja en aquell moment, per part nostra, quan se justificava l'urgència, vàrem parlar de que no ens pareixia mal el fet de que se sol·licitara la creació d'aquesta oficina local de la vivenda. En primer, com a punt d'eixida, perquè efectivament respecte de les qüestions que es podien plantejar i els beneficis que podia tindre aquesta oficina de cara al ciutadà, podien ser interessants. No obstant, també per part nostra es va comentar que, evidentment, després n'hi hauria que veure exactament què és el que deia el conveni i de quina manera aquest conveni com s'anava a concretar i com s'anava a determinar. Jo entenc que la proposta tal com està plantejada i a pesar que existeix un conveni tipus, la proposta a dia d'avui simplement parla de la sol·licitud d'aquesta oficina. I per tant, veient les parts positives que podria tindre una oficina d'aquest tipus, el Partit Popular anem a estar d'acord. No obstant, i ja ho aclaré també, que el que no ens sembla bé és que, com també hem dit abans, competències de la Generalitat se mos passen a l'Ajuntament sense la financiació corresponent. I per tant, estaríem d'acord en la proposta tal com està plantejada, però el que sí que ens agradaria després és que passara el conveni i veure el conveni en quines condicions realment se concreten. Moltes gràcies, senyor Ventura. Estaríem d'acord amb la proposta, però a l'espera del conveni. Gràcies. Moltes gràcies a vostè, senyor Ventura. Senyor Cuenca, per acabar. Moltes gràcies, alcalde. Bé, nosaltres no li vam mèrit ni valorar la proposta. Pensem que està molt ben plantejada i que és molt útil, però és útil perquè tingui les competències en aquesta matèria. Perquè si la Consell d'Agricultura ens va transferir les ajudes de no sé què, la d'indústria ens va ficar oficines d'indústria en els polígonos i al final anem a fer nosaltres la tasca que hem de fer ells, algú no està quadrant. Perquè mai te cedeix la competència i el pressupost sencer. Jo penso que això està començat pel revés. Si tu volies que això s'implementara com cal, fica un pressupost per implantar-ho al 100% i que s'acollisquen. A més, una prioritat, el que s'acollisca al principi té el 100%, el que s'acollisca més tard anirà al pressupost que vagi sobrant. Jo crec que aquí és la forma de plantejar-ho. Segon lloc, veiem una oportunitat? Sí, clar que sí, senyor Mateos. Implantar-la a la mancomunitat. Els veïns de Silla queden reflectits d'aquesta mancomunitat, d'aquest àmbit. Per tant, se podria fer. I ja per últim, no tirem per terra les idees i la capacitat de les propostes que venen així, senyor Mateus, i més les de vostè, que solen estar molt ben treballades. Però vostè diu que és un problema de pressupost, és un problema de tal... Jo me'n recordo com ens sentàvem a fer pressupostos, senyor Mateus, i el problema de pressupost era gordo. Jo necessito, jo quiero, no llegamos, hay que quitar, hay que tal... Farà falta implantar un servei que no tenim i que té que prestar la Generalitat per si mateixa, i si vol portar-lo té tres mecanismes. El primer és pagar-ho tot, el segon portar-lo a la meva comunitat per ofegar més aquest ajuntament en capítol 1.
Es que no pueden decir, mira, te coloque el arquitecto, te coloque un auxiliar de la oficina de técnica, porque eso no vale para justificar la subvención. Tiene que ser personal de buena implantación, que me parece muy bien. Pero es que al final estén cargándose de competencias y de despeses que no pueden soportar. Y para eso usted será una oportunidad, señor Mateos. Para que esté a esta banda y usted también está, no lo es. Oportunidad es decir, mira, te paga el 100% y así lo tienes. Y es de ver que usted utiliza una parábola al llarg del fil conductor de toda esta intervención. Experiment, experiment, experiment. Experiments en casa y en gaseosa. Cuando eso funcione, si funciona bien, yo soy el primer que le diré, me he equivocado, pueden hacerlo. Pero ahora, a priori, en la información que coneguem, en 17 pobles que están agarrados a esta subvención del 540 de la Generalitat de la Comunidad Autónoma Valenciana, nosotros de momento tenemos nuestros perjudicis. Y no es porque no siga válido, sino porque la forma de financiar es parece incorrecta. Gasten menos dinero donant subvenciones y gasten más dinero en implantar la red Xaloc. Seguramente funcionará mejor. Muchas gracias, señor. Para acabar, señor Mateos. Sí. Dicen que una mentira repetida muchas veces al final la gente se la cree, ¿vale? Ley de bases de régimen local. Artículo 25. Competencias. Apartado 2. Primer subapartado A en cuanto a competencias. El municipio ejercerá en todo caso competencias propias en las siguientes materias. Urbanismo, de las cuales dentro de urbanismo se derivan. Promoción y gestión de, búsquelo si quiere, de la vivienda de protección pública con criterios de sostenibilidad financiera. Conservación y rehabilitación de la edificación. O sea, usted es el que tiene la competencia de la conservación y de la rehabilitación. Es uno de los pilares fundamentales en las competencias que tiene otorgadas los ayuntamientos. O este ayuntamiento... ¿Este ayuntamiento no ha tenido ya otras veces una oficina de la vivienda? ¿No la tienen otros ayuntamientos porque se avanzan en las políticas de rehabilitación y regeneración urbana de los diferentes espacios más degradados? Esa competencia recae en ustedes, recae en el concejal de urbanismo, que es el alcalde en este caso quien tiene la competencia. Por tanto, si hablamos de competencias, sepamos cuáles son y cuáles son las obligaciones que nosotros tenemos. Nosotros lo que estamos diciendo es que justamente lo que se pretende con esta red Xaloc es que los ayuntamientos asuman sus competencias y canalicen los recursos que la Generalitat está canalizando o bien a través de los fondos Next Generation o de fondos propios para permitir la rehabilitación y la conservación del parque edificatorio que tenemos, que es mayoritariamente un parque edificatorio de más de 50 años. No es un problema aislado que tengan muchos edificios, que no tengan un ascensor y que tienen problemas de accesibilidad. Es un problema que padecen los ayuntamientos en su responsabilidad de la gestión, de la conservación y la rehabilitación de su parque edificado, señor Iván. Por tanto, competencias todas. Competencias municipales son las que tenemos y lo que tenemos que hacer es, a lo mejor, es saber si esas competencias son propias. Y le digo yo que no tendrá un informe de competencias impropias. Por tanto, aquí de lo que estamos hablando es si queremos habilitar una ventanilla que permita informar a los ciudadanos sobre realmente tener un asesoramiento, una información y una asistencia técnica ante una problemática que tiene, ante los requerimientos, ante los 400 requerimientos que nosotros les hemos hecho en el informe de evaluación de edificio. Porque ahí sí que nos acordamos que la competencia es nuestra. Y le decimos que encima, como la competencia es nuestra, le vamos a sancionar si ese informe de evaluación del edificio no lo trae. Pero se nos olvida decirle también qué alternativas tiene en cuanto a ayudas y poder tener soluciones al problema que padece en su vivienda. Eso es lo que estamos aquí planteando. Sí, no todos los municipios están subidos a esta charla Xaloc y nosotros le planteamos, señor Mateo, como una oposición vaya acabando, por favor. Es que en mi municipio, mi ayuntamiento, participe, principalmente para que nuestros vecinos y nuestras vecinas tengan una seguridad y tengan garantizado un derecho básico, que es un derecho a una vivienda digna, que es también tener confortabilidad en su propia vivienda. Muchas gracias, señor Mateos. Este punto sí que se tiene que votar. ¿Vota a favor?
Voto en contra. Vale. Pasem al segon punt i de l'ordre del dia i últim. Moció presentada també per el grup municipal d'Esquerra Unida del País Valencià per la retirada d'elements contraris a la memòria democràtica. Senyor Mateos. Sí, muy buenas. Esta moción la presentamos según marca el ROF. Y es una moción que lo que plantea de alguna manera es dar cumplimiento, en este caso, a un requerimiento que tenemos por parte de la Consellería de Transparencia en las competencias de memoria democrática, de algo que ya sabíamos todos. No es la primera vez que nosotros hemos preguntado en este pleno. Creo que hemos dado tiempo más que suficiente en este caso para que se hubiese optado a la sustitución de dos placas que incumplen una ley de memoria histórica que tenemos en estos momentos, y nosotros lo que planteamos son dos propuestas muy concretas. Es la sustitución del nombre del carrer Vicent Zaragoza Romeu, en este caso, por el nombre de carrer Almudena Grandes, escritora, y luego también la sustitución del nombre del carrer Marqués del Turia por el nombre de carrer del Estreche Roses. Esperamos que, aunque no sea una propuesta en este caso del equipo gobierno, creemos que va en coherencia también con la propia ley de memoria democrática, y lo que hace realmente es reparar y cumplir con tres conceptos básicos que son verdad, justicia y reparación. Muchas gracias. ¿Vol fer alguna pregunta, más de intervenciones? ¿Alguna intervención, señor Sánchez? ¿Vol fer una intervenció? Sí, abans de fonamentar el meu vot, crec que cal resituar-se, no?, i parlar des de quan es va començar a canviar el nom dels carrers, no? Va ser, pues, el primer Ajuntament Democràtic que va substituir els noms dels carrers que feien exaltació personal o col·lectiva de la revolta militar, de la guerra civil i de la repressió de la dictadura. Això va ser en 1979 i fruit d'aquell primer govern democràtic de concentració de forces, ara per ara tenim noms ben preciosos que formen part ja de l'imaginari col·lectiu, com són la plaça del Poble, carrer Castell, passeig de l'Albereda, avinguda País Valencià, Rambla de la Independència, carrer Llibertat, dels Forts, dels Horts, del Perri, Ànimes, Blasco Ibáñez, 25 d'abril, 9 d'octubre, Miramar, Peseta, Alexandre, 20 carrers. 39 anys després, en 2018, amb la llei de la memòria històrica en la mà, Compromís també va impulsar el canvi de nom del carrer José María Pemana Bonaire, i a través de la Junta de Govern local vam aprovar també tirar endavant el carrer Mestre Rivera i convertir-lo en el patí. Per què dic tot això? Pues perquè al final és una transformació, és retirar els noms dels carrers que fan exaltació de l'alçament militar franquista, i és un treball que es va encetar ja fa 43 anys i que pensem des de Compromís que cal acabar-lo sense major dilació abans de que acabi aquesta legislatura. Per tant, ara, igual que anem a llevar o s'ha llevat ja la placa d'exaltació a l'alçament militar a l'escola Lluís Vives, pensem des de Compromís que s'ha d'acabar aquest treball i que ens ha d'urgir ficar fi al problema, a un incompliment de la llei de la memòria històrica en els noms dels nostres carrers. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Sánchez. Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Bé, en comissió, quan se va plantejar la moció, valem sol·licitar que se'ns facilitara l'informe on la comissió tècnica es basava per a fer aquesta proposta en quant a lo que és la retirada dels noms de carrer. Se'ns va dir que era una informació que estava publicada i nosaltres hem acudit a aquesta informació publicada, i la informació publicada parla de caràcter general i basant-se en la llei de memòria històrica,
però no diu el cas concret d'aquests noms, quina és la motivació. Jo parlava antes en el portaveu d'Esquerra Unida i ens genera certs dubtes el tema del carrer del Marquès del Túria. Jo, vamos, no posem en dubte en ningú cas, o no posem en dubte la feina realitzada per la Comissió Tècnica. Però sí que ens sorprèn d'alguna manera. Avinguda del Marquès del Túria existeix en la ciutat de València i crec jo que l'equip de govern de la ciutat de València durant aquests últims 8 anys no és sospitós de ser pròxim a res del que així se parla. Per tant, es genera cert dubte el del carrer del Marquès del Túria. Per el que he parlat en el portaveu, efectivament, pues, el Marquès del Túria, que és un títol nobiliari que se va otorgar en el seu moment, pues, és possible, bueno, és possible no, és real que uno de tants va ser alcalde de la ciutat de València i ja entenc que en aquest sentit és per el que se vol retirar el nom d'aquest carrer. Però jo crec que aquestes coses n'hi ha que mirar-les d'alguna manera en un criteri correcte i bueno, si parlem de lo que és Marquès del Túria, ¿vale?, que no està especificat en ningú en concret, sinó Marquès del Túria, el Marquès del Túria s'otorga per primera vegada per el rei Alfonso XIII i se dona a la persona que va ser, i se dona, per això se l'otorga, que va ser el promotor de l'execució de l'exposició regional de València l'any 1909 i que aquesta persona va faltar en 1913 i per tant no té res a veure en el que així s'està plantejant. A més, aquesta persona al que se li va otorgar el títol de Marquès del Túria va ser també president de l'Ateneu Mercantil en la seva època de València i a més va ser la persona que se va encarregar d'encarregar al compositor José Serrano l'himne regional que finalment és l'himne oficial de la Comunitat Valenciana. Per tant, nosaltres, per una part, li demanaríem a Esquerra Unida és que el tema este es quedara damunt de la taula per a que s'analitzara bé almenys aquesta part del que li estem plantejant. Per la nostra part, per a que no quedara dubtes, estaríem inclús disposats a canviar, si fa falta precisar que el carrer fora el primer marquès del Túria, que és el que se li va otorgar aquest títol nobiliari, per els motius que he dit, i que el tema es quedarà així. I per una altra part, i n'hi ha una segon part, que és en quant al renomenament d'aixos carrers. Jo entenc que per part de se planteja immediatament una proposta de nomenament d'aixos carrers, però jo vull recordar que està aprovat per unanimitat per este plenari el nomenament ja que de dos carrers. Per una part, del cronista José Antic, que va ser aprovat per unanimitat per este plenari, i també va ser aprovat per este plenari aprovat el nomenament d'un carrer o plaça de Miguel Ángel Blanco. Val? Per tant, aquesta segona part de posar ja aquests noms és el que no tenim clar en quant a que entenem que n'hi ha a tres propostes ja aprovades. Per això, en aquest cas, li demanaríem a Esquerra Unida que se deixara el punt sobre la taula i que realment el poguérem analitzar tots en profunditat. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Doña Pilar. No va. Muchas gracias, señor alcalde. Sí, mira, con respecto a señor Ventura, lo que estaba usted diciendo, tengo la documentación y efectivamente
es que habían dos marqués del Turia, ¿vale? O sea, estaba lo que era el padre y lo que era el hijo. Tomás Trenor Azcárraga, el segundo marqués de Turia, que hizo la carrera militar, ¿vale? En la época de la Segunda República. Y después también estaba Tomás Trenor Pava Vicino, que fue el segundo marqués del Turia, ¿vale? Entonces, uno por lo visto era de un bando y el otro por lo visto era de otro bando, o se supone que era más o menos normal. Eso es lo que dice más o menos la historia. De todas las maneras, no se trata de eso, se trata de la moción más que todo planteada aquí por el portavoz de Izquierda Unida del País Valencia, Silla. Señor Mateos, mire usted, el día 5, como ya le dije el otro día en la comisión, el 5 de julio del año en curso, firmé una propuesta de acuerdo para que fuera llevada a la Junta de Gobierno más próxima, que se celebró el día 8 de julio, en la que quedó aprobada, por supuesto, y entonces se llevó al Pleno en el mes de julio. Normalmente en esos plenos, en el Pleno no de julio, siempre suele ser en el punto 2.2, donde están los apartados de control de actuaciones de los órganos de gobierno. Con lo cual me hace quizás pensar que tal vez no le dio tiempo o la documentación, que todos sabemos que hay mucha, la pudo pasar por alto. Y en esas actas estaba reflejada. Nosotros, eso es Silla, lo que queremos es, ante todo, la participación ciudadana. Porque una verdadera democracia en lo que se basa es en la participación ciudadana, porque los ciudadanos y ciudadanas son los que nos han traído aquí. Y, por supuesto, nos debemos a ellos y gobernamos para y por ellos. Con lo cual, vamos a ver, en dicha propuesta que aprueba la Junta de Gobierno, se dice que se da un tiempo para poder trabajar el procedimiento de consulta popular de dichas calles. Que los nombres que se propongan no podrán ir en contra de la Ley 1417 del 10 de noviembre, como todos sabemos que es la exactación y todo lo demás, en contra de lo que ya sabemos. Y también que el Ayuntamiento de Silla y la Concejalía de Memoria Histórica harán toda la publicidad del proceso de participación. Por supuesto, ya se notificó también al senador Carles Mulet, que es designado por las Cortes Valencianas en el Senado, del Grupo Parlamentario Izquierda Confederada, y también a la Dirección General de Calidad Democrática, Responsabilidad Social y Fomento del Autogobierno de la Generalitat Valenciana, con fecha, si no recuerdo mal, del 20 de julio de este mismo año. Entonces, ¿qué quiere que le diga? Me parece muy bien que usted haga una moción, pero quizás si usted se hubiera leído el control de los órganos de gobierno, ¿la hubiera hecho? Le pregunto yo a usted. Ha terminado el turno de intervención. No se puede interpelar, no se puede preguntar ni. ¿Ha vale. terminado su turno de intervención? No, o sea. Pues continúe, por favor, le quedan 30 cosa. Segundos. Sí, sí, le quería también decir una cosa. En cuanto a la aportación por su parte, por parte del grupo, me parece, la verdad es que me parece muy buena. O sea, el dar, por ejemplo, cuando normalmente casi todos los hombres nombres de calles son masculinos, el darnos dos nombres femeninos me parece fenomenal, porque además estamos por la igualdad y además hay mucha carencia de nombres femeninos. No en esta población, sino en la mayoría, en todas en general. Lo que pasa es que, lógicamente, si nos acogemos a lo que se acordó, y lo tengo aquí por si usted quiere una copia, en la Junta de Gobierno,
Pues la verdad es que pues vamos a votar en contra, sintiéndolo en el alma. Muchas gracias, señora regidora. Es que ha pasado ya 20 segundos del seu temps. Ya, ya. ¿Vale? Muchas gracias. Lo siento. Señor Mateos. Sí, muchas gracias. Por fin apareció la participación en este pueblo, ¿no? Es decir, llevamos 3 años donde eliminamos a la técnico de participación, amortizamos su plaza, no hacemos ningún proceso de participación y ahora utilizamos la participación para evitar cumplir un requerimiento que nos exige por parte de la Consellería Competente de Memoria Democrática de que salga de nuestro municipio el nombre de 2 calles que hacen exaltación a la dictadura y al golpe de Estado del 36. Bienvenida la participación. Una participación que el acuerdo de Junta de Gobierno lo que hace es iniciar el procedimiento para que, como bien dijo también la concejala en la propia comisión, se pueda determinar en septiembre de 2023, una vez pasadas las elecciones, Santa Rita Rita, a mí que nadie me pueda acusar de quitar el nombre de una calle y poner el nombre de un rojo o de una roja. Eso es lo que uno obtiene de las conclusiones de sus palabras, señora concejala de Memoria Democrática. Mire, nuestra preocupación por la memoria democrática no viene del mes de julio solamente. Creo que, por desgracia, le hemos preguntado más de una vez cuándo realmente este Gobierno tenía pensado proceder al cambio de esos nombres y, en palabras textuales suyas, que está grabado, palabras textuales suyas, era que no era la prioridad de la concejala de Memoria Histórica, cosa que a todos nos quedó patidifuso y yo se lo tuve que recriminar en más de un pleno. Para nosotros no nos pilla de sorpresa su contestación, porque sus hechos a usted de alguna manera le definen en su compromiso con la memoria democrática. Y no hay peor cosa en este caso que blanquear una época negra que supuso la dictadura y el franquismo para nuestro país y también para nuestro municipio. Nosotros no pretendíamos asumir ningún protagonismo con el cambio del nombre de 2 calles, que nosotros ya incluso lo planteábamos en el anterior equipo de gobierno, que exigíamos que el cambio de nombre fuese hacia las 4 calles que nosotros planteábamos que se tenían que cambiar sí o sí. Y ese requerimiento a la Dirección General para que se pronunciase fue una petición que se hizo expresamente incluso en el anterior mandato para que se pronunciase sobre esos 2 nombres, que se pronunció antes del acuerdo, en este caso, de la propia comisión que determinaba el nombre de calles de los municipios de la Comunidad Valenciana que todavía seguían permaneciendo y que suponía una exaltación al franquismo. Si a usted le queda la conciencia tranquila iniciando un proceso de participación, será su responsabilidad. Nosotros traemos claramente una propuesta que supone un cumplimiento con una deuda pendiente con aquellas personas que siguen exigiendo a fecha de hoy verdad, justicia y reparación. Y son 2 nombres que hacen referencia a que evidentemente se visibilice todas aquellas personas que hoy, a fecha de hoy, siguen en las cunetas. Si usted quiere hacer un proceso de participación con respecto al compromiso que debemos de tener con las personas que están en las cunetas, su conciencia será. Pero el Grupo de Esquerra Unida plantea claramente que esos 2 nombres tienen que cambiarse. Y es la propuesta que nosotros traemos a este pleno. Muchas gracias. ¿Alguna intervención? Señora Sánchez. Sí, yo creo que no os podéis dar más temps ya. La legislatura se acaba. A partir de gener, la llei electoral va prohibir fer consultes i referèndums. Això ho sap vostè, que està totalment prohibit en època electoral fer referèndums i consultes. Jo crec que vostè va acabar la seva etapa política com a regidora de memòria històrica, no sé si repetirà en la llista o no, i no va canviar aquests noms dels carrers. I crec
que és una oportunitat perduda per a vostè com a persona que crec que té plenes conviccions i sap que cal eliminar tots els vestigis del franquisme i va quedar-se-li pendent. I és una llàstima que vostè, com a regidora de memòria històrica, no hagi fet esta feina. Està clar que ja no tenen temps per a consultes i en gener estarà prohibit fer aquests referèndums, però jo penso que és una proposta amb la que ha portat Esquerra Unida avui a este plenari ens hauria d'unir a totes les forces d'Esquerra. Els noms estan sobradament fonamentats a través de les comissions tècniques mixtes, també hi ha un requeriment del Senat, com ve a explicar la regidora, i crec que ja seria hora que 44 anys després tinguérem tots els carrers lliures d'elements i vestigis d'exaltació al franquisme, a la dictadura i a la repressió. I ho dic perquè hi ha que reparar per a superar i al final les víctimes d'aquell temps i d'aquell horror, les iaies i els iaios que viuen, els seus nets i netes, rebesnets i rebesnetes, doncs mereixen que anem superant aquella etapa a través d'eliminar certs noms que ja se complís l'expedient i toca fer-ho. Nosaltres a Compromís sempre hem mostrat preferència per posar noms als edificis, als carrers de persones d'ací, espais i llocs que ens identifiquen i ens acosten a la nostra identitat com a poble. Ens encanta Carmen Valero, Carmen Navarro, Txelo Carbonell, Esforç, Esport, el carrer del Port, són noms propis. No obstant això, pensem que la proposta d'Esquerra Unida és una proposta que també representa ideològicament i culturalment i sobretot perquè ve a subsanar el dèficit dels carrers en perspectiva de gènere i en nom de dona. Per tant, nosaltres sí que anem a votar a favor de les 13 roses i per a Compromís usar este nom com a carrer representa també les 17 roses de Guillén a Sevilla o les roses dels Molinars de Mallorca. És visibilitzar, recordar la repressió franquista també sobre les dones, perquè encara hi ha un dèficit també en la història i en la memòria democràtica de la repressió que patiren les dones durant el franquisme. Encara la història ha de recuperar les formes i també la resistència de les dones en la Guerra Civil. Per tant, nosaltres votarem a favor d'aquestes 13 roses, de ficar-li el nom del carrer 13 roses i votarem a favor de votar Almudena Grandes i a Cabella Alcalde. Per què? Per què Almudena Grandes? Perquè Almudena Grandes, precisament en tota la seva literatura, el que fa és recuperar a través de la literatura, de la creativitat i de les històries la memòria democràtica de les dones durant la repressió, el franquisme i la transició democràtica. Pensem que són dos noms suficientment importants com per a que estiguin en el nostre poble i que posen fi a aquest expedient que arrosseguem des de fa 44 anys. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Senyora Ventura. Sí, moltes gràcies. Bé, la veritat és que no tinc ànim de polemitzar sobre algunes de les coses que s'han dit, però no se m'ha contestat. Jo havia fet una proposta de que el tema es quedara damunt de la taula perquè podem entendre, i sense posar en dubte, com he dit, els treballs de la comissió tècnica, però nosaltres no hem pogut veure en què s'han basat. Entonces, jo torno a fer la mateixa pregunta. Per què en la ciutat de València l'avinguda Gran Via Marquès del Túria continua existint? I si no, és que la comissió tècnica no ha dit res respecte de la ciutat de València? I si ho ha dit, perquè del que està publicat, nosaltres no ho havíem vist. Ahir posa diverses coses de la ciutat de València i de la ciutat de València no posa res de l'avinguda de Marquès del Túria i el govern municipal fins ara no ha canviat el nom. Per tant, existeix aquesta situació. Ja he explicat que el Marquès del Túria, des que es va otorgar el títol, n'hi ha hagut quatre, no dos, n'hi ha hagut quatre Marquès del Túria i a dia d'avui n'hi ha un Marquès del Túria. Llevar el nom
perquè algun d'ells va ser alcalde de València, bueno, pues, si fa falta, concretem i diguem que se referim al primer marquès del Túria, no? És un poc el que comentàvem, però per això jo crec que són temes que se podrien parlar, perquè considerem que bueno, si el primer marquès del Túria és el que va fer l'exposició regional de València en l'any 1909, que aquesta persona va faltar en 1913 i per tant no té res que veure en tot el que vostès estan plantejant, pues, en fi, i a més va ser la persona que li va encomanar al mestre José Serrano l'himne, que finalment ha sigut l'himne oficial, és l'himne oficial de la Comunitat Valenciana, pues, entenem que ahí, no sé, n'hi ha algo que no quadra. Per tant, la part nostra, per la part nostra continuaríem sol·licitant que el tema es quedara damunt de la taula. I en qualsevol cas, insistisc, en este plenari s'han aprovat ja el nomenament de dos carrers per unanimitat i creguem que són tan dignes de que tinguin un carrer i una plaça com és el cronista José Antic i el que vam aprovar en l'últim ple en commemoració. Moltes gràcies, senyor Ventura. Miguel Ángel Blanco. Per tant, aquesta seria la nostra proposta. Gràcies. Moltes gràcies a vostè. Senyora Pilar, la intervenció. Gràcies, senyor alcalde. Pues nada, senyor Ventura, cuando venga la participación, como los grupos aquí presentes municipales podrán participar, se llevarán a cabo, si le parece bien. Y entonces no habrá ningún problema. Usted pone los nombres que quiere poner, se llevan a estudio y ya está. Y el que más votos saque, pues de esos dos salen. Si a usted le parece bien. ¿Vale? Señor Mateos, mire usted. Vamos a ver. Ha sido durante este gobierno socialista, y digo socialista porque somos la mayoría, como usted a veces dice, que somos 12 y tal, ¿vale? Cuando precisamente se ha inaugurado, usted recogió lo que era una subvención y yo la llevé a cabo. Si yo hubiera estado en contra de la memoria histórica, como una vez me dijo en un pleno, en abril, que yo parecía de un partido de ultraderechas, yo la podría haber dejado pasar. Y no fue así. Estuve supervisándola, fui al cementerio y estuve con la técnica las veces que hizo falta. No solamente se trata la memoria histórica de cambiar dos calles para enterrar, para dar digna sepultura a nuestros muertos, por así decirlo, y pedir justicia, verdad y reparación. También hay otras formas de actuación, como es arropar e ir también con los familiares a recoger los restos mortales de sus abuelos fallecidos, que ustedes luego por la tarde, yo estuve por la mañana 3 horas y luego estuve por la tarde con los representantes de todos los grupos aquí parlamentarios, el alcalde y yo como, por supuesto, concejala de Memoria Histórica, para darle una digna sepultura en el memorial que está hecho. También recogí yo una subvención de 10.000 euros para la adecuación de esa obra. Si yo fuera una negacionista de la memoria histórica, como es el partido de ultraderecha que usted nombró aquel día, todas esas cosas yo no las hubiera hecho. No hubiera hecho tampoco las semanas de memoria histórica que he hecho. En el 2020 no la pude hacer por el tema de la pandemia, pero en el 2021 y el 2022 sí que las he hecho. Y las he hecho y creo que me han salido bastante bien y han tenido bastante aceptación, que creo que todos ustedes han sido siempre, vamos, han sido siempre invitados a que fueran a ellas. Solamente han ido a lo que a lo mejor les ha interesado. Quizás, como pueda ser a lo mejor el darle sepultura
a este señor hace un año, que fue el 17 de abril del 2021. Por tanto, por mucho que diga que yo quiero blanquear o lo que sea, ni blanquear ni historias, nosotros a lo mejor actuamos de una manera totalmente diferente a la suya. Vaya terminando. Nos tomamos las cosas con más tranquilidad, lo cual no quiere decir que no lo vayamos a hacer, que es diferente. Muchísimas gracias, señora Pilar. Ha quedado completamente claro su intervención. Para terminar, señor Mateo. Sí, muchas gracias. Mira, le voy a explicar tres cosas sencillas. No fueron fallecidos, ni fue fallecido Miguel Ángel Blanco, ni lo fueron los miles de fusilados que los hay en las cunetas. Fueron personas que fueron asesinadas, ¿vale? Por tanto, no son personas que hayan fallecido de forma natural. Mire, le voy a decir lo que usted ha hecho. Usted llega y se encuentra con una concejalía de memoria histórica donde se encuentra con un memorial donde se le concede una subvención y usted se encuentra con un problema porque tiene que ejecutar unas obras que están concedidas en un proyecto que está aprobado por parte de la Diputación. A fecha de hoy no sabe usted todavía ni lo que representa el memorial. Pero lo peor de todo es que usted que se dice que lo que hace es acompañar a los familiares, yo me pregunto qué familiares son los que ha acompañado, porque si uno ve el memorial y ve el reconocimiento que hay en las palabras que nos encontramos con el memorial, vemos cómo se ha negado expresamente hacer un reconocimiento expreso a las personas que lucharon por la Segunda República. Y eso es responsabilidad suya, como concejal de Memoria Histórica. Y eso es lo que pasará a la historia en estos cuatro años. Es que la concejala de Memoria Histórica negó el reconocimiento en el memorial con un reconocimiento expreso a todas las personas que lucharon por los valores de la Segunda República. ¿Y qué es lo que hace usted? Pues mire, decidimos cambiar o proponer un nombre para el cronista y votamos todos a favor y no planteamos un proceso de participación. Venimos aquí, plantea el Partido Popular el nombre de Miguel Ángel Blanco, votamos todos a favor y a nadie ni a usted se le ocurre hacer un proceso de participación. Pero cuando usted tiene el requerimiento y las preguntas, en este caso del Grupo de Esquerra Unida en este pleno, y tiene el requerimiento de la Consellería que le dice que lleva ya más de tres años y se le está olvidando que tiene dos nombres de calles que tiene que cambiar, que a fecha de hoy todavía no ha cambiado. Es cuando usted, para salvar de la mejor manera que usted entiende sus cuatro años de concejala de Memoria Histórica, se le ocurre hacer un proceso de participación en el que además usted reconoce aquí en la comisión que se decidirá en septiembre de 2023. Esa es la descripción de sus cuatro años de concejalía de Memoria Histórica. Y señor Mateo, vaya acabando, por favor. En ningún momento vamos a tolerar ya que estas dos calles continúen, por lo menos, con el silencio del Grupo de Esquerra Unida y del resto de grupos que se quieran sumar. Por eso seguiremos exigiendo siempre verdad, justicia y reparación. Muchas gracias, señor Mateos. Bien, vamos a pasar, después de las intervenciones, vamos a pasar a la votación. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? Terminado el pleno, los puntos del orden del día ordinarios, pasamos a ruegos y preguntas por parte de los concejales. Señor Mateos. Bien, en pres y preguntes tenemos dos cosas. Vale. Una es que hemos visto que se ha anunciado que en la avenida Albufera se va a reasfaltar un tramo que nos dice que es entre la rotonda que existe entre la avenida del Palmar y la propia avenida Alicante, en ese sentido, y nos preocupa, bueno, entendemos que sí que entrará ese ámbito, porque después de la del paso inferior de la avenida Albufera
la rotonda que hay a continuación, hay un problema de seguridad, en este caso vial, que yo a veces considero que en algún momento habrá que cortar esa rotonda si no actuamos ya. Nuestra pregunta es, ¿se va a asfaltar en esa rotonda también? ¿Se va a actuar? Esa sería una. Y luego, como en la comisión de seguimiento, a lo mejor no le vamos a ver en la comisión de seguimiento de lo del agua, sí que nos asaltan alguna serie de dudas que se las queríamos plantear aquí, principalmente una es con el reglamento de saneamiento. Y es que cuando vemos, cuando se define la titularidad, vemos cómo se sigue cayendo en ese vicio que favorece en este caso a la empresa y perjudica en este caso a los vecinos y a las vecinas de Silla, cuando decimos que todas las acometidas serán de propiedad privada y que, por tanto, su conservación, mantenimiento y reparación va a corresponder en este caso al titular del vertido. Y, evidentemente, eso la mayoría de la gente no lo entiende, porque nadie entiende que tenga una titularidad dentro de un bien de dominio público, ¿no?, del cual se le hace responsable, y de esta manera estamos exonerando a la empresa en más del 50% del mantenimiento, ¿no? Entonces, preguntaba por saber si eso se sabía o ha sido simplemente un tema técnico por parte de la empresa, o cómo está la cosa. Como usted bien sabe, tenemos una matinal, tenemos una maratón el jueves, de 9 hasta lo que dure, y se va a hablar concretamente de este tipo de puntos. Esto que está comentando es un reglamento que todavía no está aprobado, está dentro del reglamento y ya se dirimirá cuando se tenga que dirimir. No. Ya, pero bueno, como era la propuesta, lo digo porque en otros ayuntamientos, en esas propuestas ya de reglamento, ya se ha decidido que el límite de la propiedad viene marcado, igual que en la acometida de agua potable, por la línea de fachada. El jueves lo comenta usted en la comisión de seguimiento, los técnicos le contestarán según si está dentro de la norma o está dentro de la norma. Yo pregunto si el alcalde está de acuerdo con esa propuesta. Ah, sí, yo estoy de acuerdo con esa propuesta, el jueves se lo diré. El jueves, cuando lo hablemos, se lo diré. Aquí no. Todavía no, hombre, no. Si tenemos una matinal para hablar de eso, hombre. Vale. Respecto a la avenida de Albufera, que usted... Y sí que nos gustaría que, en la medida de lo posible, los informes jurídicos, si se pide algún asesoramiento o algo, pues alguna empresa externa, a mí lo que me gustaría que viniese avalado, ¿no?, por la parte jurídica, en este caso, del ayuntamiento. Porque entonces no sé yo si yo tengo que asumir ese informe jurídico externo y no sé lo que piensa la gente de la casa. Entonces, por no romper esa... No entiendo. La verdad es que cuando se pide un informe jurídico, lo normal es que son los mismos técnicos los que lo solicitan. Nunca un político pide un informe jurídico. Generalmente son los mismos técnicos, por lo tanto... Yo lo que me refiero, o sea, ahí aparece un informe jurídico para justificar o no, bueno... Han aparecido dos informes. Sí, pero están avalados siempre por los técnicos, que es lo que está preguntando, por supuesto que lo saben. Bueno, yo pero entiendo que eso debería de ir firmado, ¿no? Porque es que vamos a ver. Entiende usted demasiadas cosas. El jueves, que están todos los técnicos allí que han participado en esto, no sé por qué quiere sacarlo aquí, pues le contestará absolutamente todo. Y después tendremos un pleno extraordinario, seguramente, que será mitad del mes que viene, a lo mejor, para tratar todos estos puntos. Por lo tanto, nos vamos a hartar de hablar de esto, tranquilo. Tómese nota y se le contestará todo en su tiempo y forma, porque esto no... Tiene una maratón de comisión de seguimiento, comisiones informativas y un pleno para tratar este tipo de cosas. Respecto al tema de Albufera, como siempre, tiene usted toda razón. Lo que se va a asfaltar ahora, pues, es solo el tramo que hay desde la primera rotonda de la pista de Silla hasta lo que es la rotonda de cemento, la segunda rotonda, solo tenemos para ese tramo, y luego cuando sale del túnel, que es la que va hacia la carretera vieja de Madrid, pues esa rotonda está muy mal. Pero siempre estamos esperando a ver si las empresas, lo que es el Alter, lo terminan de una vez y nos lo transfieren, y lo que es el Racholar también, para poder actuar. Pero ¿sabe qué le digo? Que está pasando tanto tiempo y al final no están entregando nada, que al final tendremos que decidir y hacerlo nosotros, porque tiene usted razón, está cada vez más peligrosa. Senyora Sánchez. Sí, li vaig a fer una pregunta que ja vaig fer en comissió informativa, a veure si vostè me la pot esclarir, perquè cap de seus regidors o regidores tenien constància. Sembla que l'autobuser de la FE, el que va a la FE des del poble, pagat per l'Ajuntament, va tindre alguna modificació de parada derivada de les obres, suposa, que estan comentant.
i m'agradaria saber si va informar per els canals i quan entra en servei i la modificació de ruta, si és que n'hi ha, perquè les persones ho estan preguntant. Després, l'altra pregunta també està fonamentada en diferents comentaris i queixes que m'han fet per el carrer, també a les xarxes les haurà pogut poster llegir, que té a veure amb, sembla ser, un rebuig que s'han girat a veïns de taxes d'anys ja molt anteriors, de 2015, 2016. Si poden esclarir com està la qüestió dels impostos a través dels mitjans de comunicació de l'Ajuntament, pues seria molt interessant perquè, a banda de que regidors i regidores difícilment tenim accés a molta informació de manera àgil i ràpida, tampoc les veïnes i els veïns estan podent accedir a la informació bàsica d'interès, que al final és saber els tributs, quines bonificacions n'hi ha, què m'inclou el rebut de l'aigua. Per tant, es demana una major transparència i sobretot una major comunicació amb els veïns i veïnes de Silla dels temes fonamentals i que utilitzen les xarxes també per a informar de manera objectiva sobre serveis d'aquest ajuntament, els impostos, els deures i les obligacions que tots tenim. I ja per acabar li faré un prec. Com que hem estat parlant amb la regidora de Memòria Històrica sobre el tema dels carrers, jo li faré un prec. Quan vam proposar canviar el nom de José María Pemán a Bonaire i Mestre Rivera al Patí, vam acordar de retirar el nom de José María Pemán, però resulta que encara en la placa apareix, per a major dolor del suïc i vergonya, carrer Bonaire baix antic José María Pemán. Li pregue que per favor elimine de manera definitiva eixe antic carrer, perquè també estem incomplint doblement la llei de memòria històrica. Per tant, comunicar-li que em sap greu que vostès no hagin votat la proposta d'Esquerra Unida. Moltes gràcies. A mi me sap greu moltes més coses. Respecte al tema de la placa que vostè diu que encara està en el carrer de José María, com és? José María Pemán, correcte. En el carrer de José María Pemán, que ara és carrer Bonaire, i aquesta placa que vostè diu que està, jo no l'he vist, no me consta i tampoc m'ho han dit, si no l'endemà haver estat fora. Demà, no fa falta foto, demà ho comunicaré als tècnics i anirà fora. Si no hi ha ninguna, si se pot dins de la legalitat i aquesta placa no està en una casa que no poden tocar, no ho sé, estic pensant de meu alta. Segurament sí que es pot llevar, jo ja li dic que demà... Que són les plaques noves, que vaig ficar entre parèntesis antic carrer José María Pemán, és que vostè no ho ha vist. Però que, no ho ha vist. No ho ha vist i a lo millor la llei el que te diu és que tinga que estar un any encara o dos anys. Sí, però senyora Sánchez, miraré la normativa, a veure si és que té que estar un temps més per al tema de carteria i el tema de serveis. No ho sé, ja li ho he dit, si no és mando i ordeno, mañana quite usted eso, no funciona en Xina. Si dins de la legalitat se pot llevar, ja li ho dic jo que demà es llevaran. ¿Vale? Respecte al tema de les xarxes socials, ja li dic jo a vostè i a tots els veïns de Silla que no estic en les xarxes socials i és on la gent entra a dir tot el que li passa per al cap. Jo tinc altra forma d'actuar, jo dic les meves xarxes, la gent parla amb mi cordialment i sempre en tot el respecte del món s'intenta fer les coses. Si se referís a ixes, jo no estic. No obstant això, per suposat que se n'ha assabentat de tot el que està passant perquè 28 dies a treballar i tots els dies pues, estic en la gent i mos ho han comentat. I ara li passo al regidor d'Hisenda i li explicarà un poquet més el tema. Bé, suposa que són la remesa de rebuts de l'ENTE que ha plegat. El primer que hem de dir és que l'ENTE no és un organisme que depèn de l'Ajuntament de Silla i nosaltres de l'ENTE, per tant no n'hi ha una coordinació. L'única vinculació que tenim és que jurídicament la tassa Tàmer es cobra a través del rebut de l'aigua perquè se factura en consum, igual que el cànon de sanejament. Aleshores, ahir se s'entén que començaven unes remeses de rebuts. Hi ha gent que està fent soroll i nosaltres ens pensàvem que, bueno, que era algo extraordinari, algo anormal, no? I avui precisament hem tingut una assemblea de l'EMTRE temàtica per aprovar el contracte general i quan s'acaba li he demanat la paraula
al president, a Sergi Campillo, i dic, mira, Sergi, tenim aquest problema en silla, ens hi ha automàticament, Sergi Campillo diu, vingau-se'n, i ho parlem així en els tècnics, perquè jo no sé això de què va tampoc. Pues, hem agafat i hem, alhora estàvem allí, i hem parlat amb la tesorera de l'Entri i amb la cap de servei de recaptació. Bé, pareix ser que el problema radica en dos punts. El primer és que s'estan girant uns rebuts que no se poden cobrar perquè el codi de barres està inhabilitat, ¿vale? Està com caducat. Entonces, el ente té una empresa que li gestiona el cobrament de rebuig en executiva, perquè el cobrament normal va a través del rebut de l'aigua. Quan se cobra el de l'aigua, l'empresa de l'aigua destina la seva part a l'aigua, la part a l'entre i la part al cànon. Quan passen dos anys i no s'ha aconseguit cobrar aquest rebut, l'executiva de l'aigua passa a la Diputació i les altres dues parts, la Tàmer i el cànon, passen a Conselleria de bueno, a l'EPSAR i a l'entre per a que gestioni els seus cobraments. Primer problema, que segons ens ha comentat la cap de servei de recaptació, és que han tingut molts problemes en Hidracua, molts, els últims anys. I les últimes remeses estan passades tard i mal. Què li hem dit? Li hem dit el mateix que tots hem pensat. Mira, el rebuig del 2015, 16, 14, 17, tot això pot ser que estigui prescrit. I com que també hem tingut nosaltres la viceinterventora, s'han coordinat per a veure quins rebuig d'aixòs puguen estar prescrits i no se passen a la gent. N'hi ha rebuig que no, perquè són del 2020, 2021, i això estan més actualitzats i també ens han confirmat que naus de València també funcionen d'una forma més fluida. ¿Vale? Per lo que siga, tenen un sistema de col·laboració més obert i treballen molt més a gust. Ells sabran, són coses internes. I el que s'han compromès és que es retiraran, o sigui, que no faran bons els rebuig que anen ara, miraran a veure qui està prescrit i el que no estigui prescrit tornaran a enviar en el codi correcte perquè la gent pugui pagar-ho. Però és que l'any passat, quina sorpresa la nostra, que s'enviaren 1.700 rebuts d'estos a cobrar i no hi hagi ninguna incidència. És a dir, que és un procediment habitual. L'EMTE porta una executiva diferent a la que portem nosaltres, però nosaltres anem per Diputació, i quan tenen una remesa gran la passen a una empresa i l'empresa l'executa. I això és el problema que ha hagut, que l'empresa que ha fet el rebuig els ha fet sense codi de barres correcte, la gent va a pagar i no pot pagar-los. ¿Vale? I això per una part, i per l'altra, el tema de les possibles prescripcions que puguen haver, que s'ha de comprovar jurídicament, perquè potser estan notificats o estan publicats en un diari oficial, i això faria, es habilitaria. No? Dit això, ens han donat un telèfon perquè la gent pugui tocar, preguntar, n'hi ha gent que creu que ha pagat el rebut, possiblement no sigui així, perquè ha pagat només que la part de l'aigua, s'ha quedat l'entre fora, pot ser que has de pagar les dues coses per separat i ara li reclamen injustament, té dret a comunicar-ho, comprovar-ho i a ficar el recurs component, però també ens ha dit l'entre que no ens fiquem pel mig perquè la sobirania fiscal en la tassa la tenen ells. I per tant, és una qüestió que tenen que resoldre ells. No podem fer d'interlocutors, no podem fer de tal, podem orientar, podem ficar el missatge que hem ficat en xarxes socials explicant el telèfon i el que ha passat, però bàsicament han dit que ells resoldran el problema que ells han creat i a partir d'ahir no podem fer res més. Si algú s'arrima i vol col·laboració, vol més, però realment fins ahir podem aplegar, perquè ens ho hem recalcat explícitament i evidentment doncs, bueno, doncs, tindrem que fer els cas. Però se tracta de dos problemes, ¿vale? Per una part, els rebuts que no anaven i per altra, la possible prescripció que van a revisar. I a partir d'ahir pues, tornaran a emetre-los i seguirà el procediment habitual que tenen aquests rebuts. Moltes gràcies. Respecte al tema de l'autobús que diu, avui mateix s'acaben de col·locar, no sé, uns postes informatius en tots els recorreguts. Uns postes informatius antes estaven en malficats, en papers, en pegatines, ficats, malficats, i ara avui mateix acaben de passar-me les fotos els tècnics que han ficat els postes en totes les parades ja reals de l'autobús. A lo millor puntualment, bé, com vostè està dient, per el tema de l'asfaltat sí que s'ha modificat puntualment demà, però és puntual. Tot el que més està ja tancat. Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Bé, en primer lloc, li volia fer una proposta per a que vostè la tinga en compte. En matèria d'educació, volíem plantejar-li la possibilitat de fer el servici de l'escola matinera que sigui gratuïta per a les famílies, donat com parlàvem antes de la situació de la inflació que existeix en aquests moments, i per a ajudar a les famílies que se donarà aquest servici d'escola matinera gratuïtament. Per una altra part,
duplicar lo que son las ayudas del cheque de material escolar y otorgar un cheque escolar para los alumnos de 0 a 2 años por un importe de 90 euros. Així mateix, considerem necessari que s'incremente la partida de pobresa energètica. Ja ho vam plantejar en el moment del pressupost, de que era necessari incrementar aquesta partida, i així mateix ho tornem a proposar. Bé, per una altra part, volia fer-li també un prec, i és, bueno, tinc ací el llibre que vostès varen fer de festes, i sincerament, bueno, com este és el primer ple que tenim després de festes, li volia comentar que no mos pareix correcte que a les cambreres del Crist, i més donat la situació que s'ha produït, que pues han estat 2 anys esperant per a poder viure com toca el que és el dia del Crist, que en el que era el llibre de festes no apareguera, com solia ser habitual en els últims anys, cap entrevista a les cambreres del Crist. Sí que apareixen les seues fotos i en un vers que se les dedica, però era tradicional fer una entrevista a les cambreres del Santíssim Crist de Silla, i que en aquest cas no se va fer en el llibret. I per tant, bueno, criticar el fet de que hagi sigut aixina, i si pot donar alguna explicació de per què ha sigut d'esta manera, després de que durant diversos anys se feia esta entrevista. Per una altra part, li volia també comentar dels veïns del carrer del Perri. Hem estat parlant amb ells i ens diuen que ja han sol·licitat en alguna ocasió la peatonalització del carrer, que evidentment n'hi ha riscos quan passen els cotxes per allí, donant que les voreres són molt estretes, i que bé, seria necessari la peatonalització del carrer. Ells, evidentment, el que volen és una peatonalització com cal, però a dia d'avui el que voldrien és que simplement se prohibira l'entrada de circulació de vehicles, que això seria tan fàcil com posar una senyal i ja està. Per tant, el que li proposem també és que quan abans faci aquesta acció en quant a col·locar una senyal que impedisca la circulació de vehicles, evidentment, excepte els veïns que tinguin que accedir a algun garatge que pugui haver en aquest carrer. Bé, per una altra part, demanar-li bueno, pues, tot el tema relacionat amb la neteja de contenidors. En aquests moments, bueno, n'hi ha hagut problemes a lo llarg de l'estiu, perquè alguns contenidors d'ells estan molt propers de les terrasses de les cafeteries i restaurants, i evidentment, donat que el contenidor marrón, que ja en vam avisar, al no arreplegar-lo fins 2 dies, això ha generat uns problemes d'olors que damunt, aquells que estaven propers de les terrasses de les bars i cafeteries, han generat molts problemes. I per tant, pues, demanar-los que se replantegin aquesta situació. Així mateix, demanar-los pues, tot el tema de desinfecció i de ratització. L'altre dia, bueno, esta setmana mateixa, aparegueren 2 rates mortes en el carrer dels Forts, proper del Col·legi Verge Desemparats, entre el carrer València i el Col·legi Verge Desemparats. I pues, molts xiquets, quan entraven al col·le, se ho trobaven. Ahí el que demanaríem és que els servicis de neteja, pues, està clar que, bueno, a vegades se troben aquestes situacions, la derratització, que en aquelles zones que s'estiguen produint o que n'hi ha que en focus se amplie, i en qualsevol cas els servicis de neteja, pues, que actuen el més ràpidament possible, sobretot en aquells carrers props dels col·legis i els serveis de salut. Per una altra part, bueno, no sé si haurà sigut l'agost, però realment... Me deixa que vaig a contestant-li, perquè ja no me queda paper per apuntar. Si vol, me pregunta, jo li conteste. No és per res, perquè és que se me'n va. Me permetís que li conteste la meitat de preguntes, perquè... Vale? Bueno.
Sobre el tema de la educació i els xeques escolars i l'increment, pues bé, jo vaig apuntant tot el que vostè vol i després també en l'altre fique baixar impostos, a veurem, de nou track. Baixar impostos i tot el que està dient, veurem de nou track. Per una part fique debe i en l'altra a ver, però bueno, no està mal. Vostè demana, no passa res. Vostè vaig demanant i després veurem de nou track, eh? Em faig estupendo. ¿Vale? Sí que és de veres, i ahir em plaça la senyora regidora, que han demanat una ajuda a conselleria, que se nos, per favor agafe vostè la paraula perquè tenim una bona notícia pel poble, i no perquè ho demane vostè, sinó perquè ja ho han demanat nosaltres, i segurament l'escola matinera sí que sigui gratuïta pels veïns i veïnes de Silla. Vale. Estem esperant que la conselleria ens doni la subvenció, perquè si ens la dona sí que anem a ficar les matineres en tots els col·legis, però estem espenses d'ella. Això hi ha un munt més de serveis que ja informarem quan tinguem la subvenció i sapiguem exactament si es pot fer o no, però dins està l'escola matinera gratuïta i un munt de coses més. Hem rebut una subvenció prou important. No, no l'han rebut, però s'hemos assegut d'aprovar, per lo menos. Vale? Venga, després, les cambreres del CRIS, senyora Josefina. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Senyor Ventura, tenia constància vamos, que estava en un poc disgustat la família i ja en el seu moment me vaig disculpar. El director de llibret va, no sé, en els fulles que tenia que fer, quan ja s'havia fet l'entrevista en l'any abans, igual com tampoc se feia l'acte de donar-los el díptic este que donem i tot això, perquè ja s'havia fet, doncs considerar doncs, no fer-la. Però no tenia massa importància de part, fins que s'enteraren que la família estava disgustada. Ja me vaig disculpar en el seu moment i ahí se queda. Moltes gràcies. Respecte al carrer de Pelri, per vostè, tots els veïns quan són? Cuidao que jo li tallem al carrer, eh? Jo li tallo de mal carrer i dic que ha sigut el Partit Popular el que ha dit que talla el carrer, eh? Necessite saber-ho, perquè poden tindre un problema, perquè si talla el carrer és per tots, no es pensen els veïns que van a poder aparcar. O els veïns que li han dit que no passen els cotxes volen aparcar. No, sí, passe vostè a migdia i veurà si aparquen un poquet o no. Jo quan li parles sé el que estic parlant, d'acord? El que tenen que fer els carrers de veïns del Perri, si volen, perquè és una cosa molt important, que és una cosa de que vostè diga talla el carrer de Perri, que m'ho han dit molts veïns, que vinguen, que ho presenten per escrit i jo l'atendré. Vale. Jo no l'he vist com a alcalde, no l'he vist ninguna vegada. Duc 7 anys d'alcalde. 7 anys d'alcalde, a mi no m'ha arribat. A lo millor que ha arribat a l'oficina tècnica no m'ha arribat a mi, però demà mateixa preguntaré on estan aquests escrits del carrer de Perri. Jo crec que aquest carrer es té que tallar. Té tot, vostè tota la raó, perquè és molt estret i és molt perillós, però també és de veure si es talla que no pense ningú aparcar, eh? Que això no és un carrer privat. No, sí, sé el que estic dient. ¿Vale? Respecte a la neteja dels contenedors, en el nou plec que estem ara redactant per a la nova contrata de basura, he ficat una periodicitat diària de replegada de contenedors, tant del gris com del marrón, per tant, aquest problema se subsanarà. El problema que estem tenint ara és de veres que aquest estiu ha fet molta calor i és de veres que pues, la basura solta el que solta i és de veres que la gent encara no ha entès exactament o no vol entendre on té que tirar cada residu i n'hi ha que dir-ho. Però no és menys cert també que nosaltres hem pres mesures. Entre elles anem a baldejar totes les terrasses dels bars, com vostè estava dient, que sí que han sigut afectades per contenedors que han al costat, anem a baldejar totes les terrasses. Tenim una brigada que va de 2 persones, una tècnica d'ADES i un altre tècnic que estan anant bar per bar per a veure com poden anar a baldejar-li el que és la seva terrassa. Després també tenim una persona dedicada exclusivament a baldejar tots els cantos del poble i tots els baixos dels contenedors marrons també, que va tots els dies en la furgona i en una llança a pressió, però tant sí que estem prenent mesures al respecte. Però la més important de totes és en la nova contractació, en el nou contracte de la recollida de FEM, hem ficat una periodicitat diària de la replega de FEM, tant d'uns contenedors com d'altres. Perquè si la gent tirara el FEM conforme toca i foren els restos i de cada 2 dies a replegaren, no passaria. Però la gent tira la bolsa de basura indiscriminadament en gris o en marrón, d'una forma o d'altra.
Més preguntes. La desinfecció de les, la desinfecció dels carrers, la desratització, s'està fent en una periodicitat que és la que tenim en el contracte i en tots aquells punts que realment tenim mancança, perquè així ens ho han dit els veïns, per el tema de este any ha fet molta calor, la veritat, i això el que fa és que la misèria cresca, entonces han fet més tractaments en altres llocs. Estes dos rates que vostè diu, que no fiquen dubte, que és de veres, pues clar, quan plou normalment, pues les rates ofeguen i així estan ahí. Que després la gent de neteja tindria que tindre la cura de replegar-les i llevar-les en seguida, també té vostè tota la raó. Però, home, en un poble en 25 quilòmetres quadrats, dels quals són 6 població, doncs és normal que n'hi hagi de quan en quan algun animalet mort. Això també li ho dic, que nosaltres estem fent tota la tasca que diuen els tècnics que hem de fer de desratització, també ho fem. I crec que per ara totes les preguntes que havia dit les tenim contestades. Si vol continuar. Sí, moltes gràcies. Sí, ja per acabar, ja ho vàrem dir en el ple passat i vostè digui que ho miraria respecte a la il·luminació al voltant del multifuncional, del Carmen Valero. Vostè veuria precisament en l'acte que tinguérem l'altre dia en el Carmen Valero que a l'eixir la il·luminació és escassa i quan la gent ix de l'edifici és que no n'hi ha llum i pot ser, això pot provocar qualsevol caiguda, a més allà estan les escales, és que la il·luminació és molt reduïda i per tant considerem que és algo que se deuria de millorar. I bé, i finalment, respecte als vestuaris del camp de futbol, hauran vist vostès que s'han caigut algunes peces d'un dels vestuaris, ja d'un temps aixina, era preguntar-los per a quan se va a reparar aquesta situació, o si han entrat en contacte amb l'empresa corresponent, donat que l'obra deu d'estar encara en garantia. Sí, efectivament, l'empresa ja ho sap, és coneixedora. També és de veres que n'hi ha alguna de vandalisme en algunes portes i en algunes coses, que no les fa l'aire, ni les fa el temps, ni està la mala col·locació. Per això estem tenint problemes també, perquè si és meu o no és meu. Però bueno, l'empresa ho tindrà que fer al final i quan tingui un moment anirà i recol·locarà i això estableix. Respecte a la il·luminació sí que se va comentar, però no, això no és un dia per a un altre, això requereix d'una inversió. I en aquests moments no és qüestió d'anar allà i ficar un pòster més o dos pòsters més, sinó que requereix d'una inversió més important. Això estic parlant amb els tècnics i es farà en el futur quan puguem. És de veres, però també falta mobiliari. Si vostè se dona compte, tota la plaça del multifuncional Carmen Valero no té mobiliari. També falta mobiliari, falten moltes coses. No ahir, sinó en tot el poble. Per tant, les coses han d'anar fent poquet a poquet i segons la prioritat i les circumstàncies. Doncs pues molt bé. Moltíssimes gràcies a tots els ací presents, als veïns i a veïnes, des de l'altra part que ens estan escoltant i que passen molt bona nit. Moltes gràcies.